Sí, dona, però com és que has trigat tant? Tot bé, Nati? Bé, bé, Núria, tot bé. Què t'he dit del piano, Tinet? No sé si és per fer-me content o per acabar-me de desballestar, perquè amb la nit que hem passat, filla... Sogra, després no diguis que no tens esma per res. Una flor no fa estiu. Aquesta nit ballarem un foc. No t'ho esperis, filla. Avi! Avi! Tu no enredis! Ets el millor ballador de la casa. A tu què et sembla? Que ella es pensa que en sap, però que... Però què? Que amb mi no podries. Tu no saps ballar, nen. Tu et penses que en saps, ballo però... molt millor que tu. Ara t'enfadis, fill. Si vols, amb tu ballaré una polca. Una polca? Jesús, vaig a buscar la granera per recollir els trossos. Senyor Vila, vols una nespra per agafar forces? Has d'un nespres, Nati? He dut patates. Un parell d'enciams i patates, quatre pebrots i patates, un paquetet de nespres... I patates. Ai, si veiéssiu com venia el tren... Ple de gent amb bosses, capses... N'hi havia que els hi sortien les patates per les butxaques de l'abric. Nati, uns... com les faràs, les patates? Les faré al caliu, amb força pebre i una mica de llard. Ja veureu si les trobareu gustoses. Suposo que el pastís també me'l faràs de patata. Ai. Aquests cabells s'han de tallar, Tinet. I m'hi posaràs una mica de xocolata? Xocolata on? El pastís. Quin pastís? Mare! A mi no em miris, que tinc altra feina. Avi, que no em volen fer el pastís. Ara ja ets gran, Tinet, potser ja no toca. Però que no ho celebrarem. De cap manera. Trobo que estem tots molt distrets, no? Tu no tens res a fer, Tinet. Et sembla poc? T'estic demanant una festa d'aniversari. N'has tingut prou? De diners o de paraules? Què farem per sopar? El que podrem, Núria, el que podrem. I si no, pa amb fantasia. Victòria, saps res d'en Ramon? Ha trucat aquest matí. Ah, i què t'ha dit? Si pot, vindrà una estona. Havia de passar per l'hospital. Clar, clar. Què fa el seu germà? La cama... La cama la té molt malament. Pobre nano. I em sembla que ha quedat sord d'una orella. Puc anar-hi? On vols anar? A l'hospital, m'agradaria veure'l. No, ni parlar-ne. Per què no? És el germà d'en Ramon. Perquè està ferit i no deu tenir ganes de visites. De veritat, no tens res a fer? Ahir no et vaig veure agafar un llibre en tot el dia. I de què em serviran els llibres si tampoc no em deixes anar a classe? Tinet, no contesta. Però si és veritat, home, si no em deixa fer res.
Surto al jardí a collir quatre flors. No, no sé què trobaràs. Mare, em necessites per res? No, no, després m'ajudaràs a plegar quatre llençols. Molt bé, però recordo que el teu fill també té dues mans. Ah, sí? Mira, també tens raó. Sí, tot i que per com toca el piano, més aviat semblen dos peus. Ai, avi, si vols tornar a ballar, xiula i vinc de seguida. Per avui he fet el fet. Al vespre un foc, no te'l perdono. A veure si arribo al vespre. Avi. Joan, t'has pres les gotes? Va, aigua bruta, ja t'ho diré. Sí, però et fa mal. Tinet, avui t'ensenyaré a fumar pipa. Sí, no t'ho pensis pas. Escolta, va, Núria, dona, que ja és gran. Ja em para bé que fumava. Mentre jo sigui la patrona, entre aquestes quatre parets ningú no tornarà a respirar aquella olor tan fastigosa. Però, mare, tu no has entès encara... Al cap de quatre dies encara semblava que els coixins i les cortines havien vingut caminant del paral·lel. Avui, dius-t'ho alguna cosa per... He dit que no. Doncs anem al jardí. Ah, bona. Senyor Vila, si et sento tossir una sola vegada o et veig amb aquell coi de pipa a les mans, tu i el teu estimat soci menjareu sense sal. 3 setmanes, seguides. Esteu avisats. Si ho diu el capità, la tropa no s'immuta. No t'arronsis, avi, que és una dona sola i nosaltres som dos. Hi ha dones, fill, que valen per un regiment. A partir d'avui no te'n deixaré passar ni una, Tinet. M'has entès? Si ets prou gran per segons què... Vés-te acostumant a fer... Bondat! Farem bondat. Molta bondat. Oi que sí? Una dona sola? Una dona sola pot fer girar el món, microbi. Me'n torno a escalivar. Tinet. Tinet. Si t'avorreixes, a la cuina falta gent. Avi. Digues, fill. Digue-li que em deixi sortir. Jo vull anar a classe, vull veure els meus amics. És que no puc estar-me tancat aquí totes les hores del dia. Sí, per què no li demanes tu mateix? Però és que ja tinc 18 anys, coi. I? Però què es pensa, que em manarà sempre? De moment... De moment he de callar, però ja es pot... Has de callar i has de consentir. I si ta mare no et deixa sortir, és perquè sap que a casa estaràs millor que a qualsevol altra banda. Avui, demà i demà passat. Si dura massa, sortiré avui mateix, encara que no vulgui. Si dura massa, potser no en sortirem ni tu ni jo d'aquí dins. Que no en sortirem? Ei, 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 on vas? És que no tinc res a fer. Entre pelar patates i collir floretes, vaig a fer enrabiar la Toia. Baldat. 4 passos mal donats i ja no et sents la sang a les venes. Enriu-te'n. Què? Fa bo al carrer? Que has d'anar enlloc. I on vols que vagi? Com que preguntes pel temps. Sortiria a fer un vol, però no m'hi veig en cor. M'has dut allò. Bé, què se'n sap? El Port i la Barceloneta són els que més han rebut. Sempre van a parar allà mateix. I la gent per la ciutat se'n veu. És clar. Què et penses, que tothom fa com vosaltres? La Núria està espantada i es pensa que si ens quedem aquí... N'hi ha que fan vida com si no hagués passat res. I n'hi ha que carreguen matalassos i enfilen la del 14 d'abril. I el nano que diu que vol sortir avui mateix, tant sí com no. Mal dia per fer anys. Sí, sobretot per fer-ne tants. Ai, senyor. He comprat 30 d'ous i una dona que s'asseia al meu costat m'ha donat una unça de sucre a canvi de les seves tendres. No sé què en sortirà, però encara que plogui o nevi, avui hem de celebrar que l'hereu ja alça les orelles. L'hereu. Ulls en l'aire, senyor Vila. M'ha sentit. Ulls en l'aire. Nati. Gràcies. Nati. Simó. Què, com esteu? Bé, Pintor, han entrat. Qui, els nacionals? Són al jardí. Diu que cullen flors, però a mi em sembla que planten mines. Estupendo. Estan entretinguts. Què, senyor Vila? Simó, tot bé? Bueno, sí. Ei, mireu què porto. Ai, és...
Tu, està molt bé. Ai, quins colors més llampants. Què, li quedarà? Sí, sí. Sobretot a sa mare. L'he vist a la cuina. Quan li vols donar? Al vespre. Et quedaràs a sopar? Sí, no, que n'hem de fer una mica de xerinola. La Núria no està de filis. La Núria, no? Què? Què és aquesta camisa tan bruta? Em pensava que no m'havies vist. Sí, doncs no pensis tant, que pensàs de tontos. Està de bon humor, la mestressa està de bon humor. Ai, va, no m'entretinguis, que tinc el foc encès. Què és això? Un regal. Per mi? Pel teu fill. En Simó diu que vindrà a sopar. Qui t'ha convidat? El tu, jo no, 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 jo tampoc. No m'hi vols, a la teva taula. Nati, baixa-li una altra camisa, que aquesta fa por de mirar. Podríem sopar tots junts, el Tinet estarà content. No, si feu celebració familiar, jo no voldria pas, ja saps que jo nosa... Una altra cosa, potser sí, però nosa no te'n faria per res del món. Me'n torno a la cuina. I no vinguis tard, que fem horari europeu. Ha pres mal algú dels de Casteva? No, estan tots bé. Simó, això que portes... Què, voldràs que li doni o no? Què és? Què vols que sigui, un nen Jesús? Ja te'l pots endur. No el vols veure? És ben bonic. A casa no hi vull tenir-hi res d'això. No és res d'això que et penses. És un retrat. De qui? Del Tinet. No sé si t'anirà bé. D'un temps ençà, en Martí no estava tant. No estava tan escanyolit. Això. Set com un bacallà, si dona. Però si toques és tot nervi. Toca, toca, toca. Santa paciència. Ora pro nobis. Ora et labora. Simó. Se m'han desflorit les roselles. Te'n pintaré una paret sencera i tota tu quedaràs emborratxada de vermell. Tinet. Bon dia, Simó. Com va? Et ve de gust un serpadet d'ametlles? Bon dia. Ei, veïlet, per molts anys! Gràcies. Es fa gran i posa seny. T'has convidat tu solet. Jo ara no et puc treure el menjar de la boca. Et quedaràs a sopar? Ta mare, que s'ha posat molt pesada. Queda't, Simó, queda't, sisplau, t'ho demano per Crist, senyor nostre. He escrit una cançó. Ah, sí? Sí. Després te l'ensenyaré i al vespre pots ajudar-me a cantar-la. És pel teu germà? Sí. Bé, és una mica... No n'estic molt convençuda, eh? Potser no li agradarà, com que ara està tan... Tan com? Tan... així. Ha pres mal algú dels teus? No. M'ho jures? T'ho juro. Me'n torno a la cuina. Heu de menester res més? No, gràcies, Nati, ja està. Vagues. Nati! Digues! Què vols? Que què em deies? No, ara m'ha fugit del cap. Me'n torno al taller, que amb tot això tinc molta feina. Sí, molt bé. Sí, et sembla bé? S'han creuat tots els límits, Núria, des d'ahir. I no sé fins quan pot durar... No tens tanta feina? M'han encarregat una sèrie per repartir tan aviat com estiguin llestos. I jo què vols que t'hi digui? No hem parat amb tota la matinada, Núria, i aquest matí... El bar t'ha quedat destrossat. I el barri, tot el barri, gent treballadora que no té culpa de res. Vols que et repassi els botons? Núria... No, són velles, aquestes camises estan esgrogueïdes. Això és l'humitat, Nati, però és igual, perquè al cap i a la fi les tornaràs a atacar. Estic dient que aquests bombardejos són fora mida. Fora mida? Els bombardejos? Quan n'hi hagi un que tingui la mida justa, avisa'm que ho farem anunciar per la ràdio. Mares i fills que sortien del refugi encara no havien fet dues passes que ja tornaven... Nati! S'han de plegar llençols. Què faig, Núria? Què vols que faci? Mira, fes el que et sembli que has de fer, Simó. No puc estar de braços plegats. Mira, ja en som dos. Jo també tinc un munt de coses per fer, ara mateix al dinar. Entenc que no dinaràs aquí, no? Amb el sopar ja farem el fet, oi? Vindré al vespre. Molt bé. Doncs aquí ens trobaràs. Vés a saber. Victòria. Provaré de fer una coca. I em sembla que tinc una ampolleta de ratafia, si vols venir a mitja tarda. Gràcies, Nati. Senyor Vila. Digues, fill. Necessites res de per avall? No, no, estic servint. Molt bé, me'n vaig, que és tard. Simó. No hi tornaran, oi que no? Tu què hi dius, mestre? Per què m'ho preguntes? Perquè hi ha les avistes de tots colors. Doncs saps què et dic?
que em sembla que fins que no m'arribi l'hora aquest món de bojos no deixarà de sorprendre'm. I a qui no li agradin les sorpreses que no surti del llit. Me'n vaig a prendre la medicina. Ah, deixa estar, Nati, deixa estar, que ja puc. Ja està, veus? Ja s'acaba. Els has vist? Com? Els Henkel. A 120 km per hora i a 400 metres d'alçada. No. Són més lents que el Savoia, però foten un soroll de mil dimonis. Jo he vist el Savoia. Sembla que n'hi havia 6 o 7, els de primera hora. Després han entrat els Junkers. De fet, els italians són més ràpids. Els alemanys són més ràpids. Depèn. N'hi ha que han fet piruetes a l'alçada de Montjuïc, els has vist? Sí. Sí, els he vist des de la terrassa. Però la mare no ho sap. És que no ho hauria de fer, Simó. És com si anés al cine a veure una pel·lícula. Potser aquests avions fan totes aquestes piruetes perquè saben que hi ha gent... Els alemanys el que estan és més ben entrenats. Els italians són uns bruts i no tenen dos dits de front. Volarien ran de terra per embestir els cotxes de l'avinguda de les Corts. No t'amoïnis. Tots els pallassos necessiten claca. Què llegeixes? Fa molts anys a l'escola el mestre ens va preguntar que què volíem ser quan fóssim grans. I tu què vas dir? Responsable. Vaig dir que volia ser responsable. L'illa del tresor. No estàs content? Content? Avui fas 18 anys. Ja queda menys perquè siguis oficialment... Un home. O gairebé. Sí. Saps què vol dir això? Vol dir que se t'ha acabat això de portar les camises del meu pare, Simó. Ramon! Hola, no hi és la Victòria. Has vist el teu germà? Sí, l'he vist. Com està? Com està? Doncs no gaire bé, Simó. No gaire bé. Toia! Toia, vine! Què són aquests crits? No li diguis Toia! Nati, esteu tots bé? Bé, fill, estem sencers. I ton germà? Ramon! Estàs bé? No ens hem mogut d'aquí. Sí. I tu, tens novetats? Sí. Em sembla que li hauran de tallar la cama. Què t'han dit els metges? Com, els metges? No has parlat amb ningú? No, els metges. No, Victòria, no n'hi ha, de metges. Però si ja feien curt perquè tenen tota la gent desplaçada al front i ara amb els bombardejos és... Seu una mica. Tot allò, família, tot allò és un disbarat. No donen l'abast, però si hi ha gent malferida pels passadissos... Ara està amb una infermera que n'està pendent, és la filla d'uns amics dels meus pares. I no hi ha manera de... La metralla li ha rebentat el genoll. Van trigar massa en fer-li les cures. Els hospitals de campanya estan desbordats, sí. Ah, sí, Simó, sí, potser sí, no? Pobret, però mira, podria haver estat pitjor. I ell va matar algú, no? Tinet. Ai, senyor. Què, el van ferir en plena batalla? No ho sé, Tinet, no ho sé, si gairebé no parla. De fet, a mi em sembla que no sent res del que li dic. Ramon, què fa el teu germà? Doncs desespera, Núria. Sí, desespera. Me'n vaig, família, que tinc feina. Ramon, em sap greu. I què, Simó, que t'han convençut, eh? Avui, també. Convençut? Fins després. I encara te'ls creus. Perdona, Victòria, però és que jo no sé com surten els comptes. No sé a qui li surten els comptes. Jo estic al servei d'una causa i provo de fer el que convé. I no pots tenir millor paga. Fem tot el que podem, en pots estar segur. Ah, no, esclar. Però tot i que rimen, un pinzell i un fusell no són ben bé la mateixa cosa. Em vols dir res? No te n'anaves? Sí, dic que de portes endins, tots són molt abrandats. Però és mon germà qui s'hi ha deixat la pell. Sí, mira, si fos per mi. Que si fos per tu. Mira, no em facis parlar perquè... No, parlem. No passa res, parlem, si es tracta d'això, no de parlar, com les persones. A veure, què anaves a dir? Però que no ho veus, que n'hi ha que no juguen nets? Qui, els de l'altre bàndol? Per exemple. No, home, no, mira, ja t'ho diré jo el que hi ha. N'hi ha que són carn de canó. I n'hi ha que a la rereguarda només els arriba l'olor de sucarrim, però ja ho diuen, no? Qui fa el que pot no està obligat a més pinta. Simó, pinta. Si n'hi ha molt de paper. I el paper també pot servir per, no sé, per tapar esvorancs. Nati, vigila el foc i porta una mica d'aigua. És que no havia passat mai, Ramon, bombardejar sobre població civil i d'aquesta manera. Hi ha normes escrites a la guerra. Però és que encara que no n'hi hagués, em fa l'efecte que fins i tot les bèsties tenen miraments quan mosseguen l'enemic. Va, que ara parlem de les bèsties. Ah, no volies parlar? Sí, home, sí, parlem endavant, parlem de què vols parlar, Simó.
de la flora, de la fauna, de totes les martingales que vulguis, tot sigui per acabar d'inflar el cap... No és cap martingala, és la veritat. La veritat. Reposa, pintor. No, ja reposes tu comptant bitllets al mostrador del banc i enviant-los cap a Suïssa. Simó! No, digue-li que deixi d'insultar-me, que jo encara no li he dit res. Ramon, sisplau, podem sortir un segon al jardí? Prou! Mira, escolta, Ramon... No, prou, s'ha acabat. Escolta tu, però una miqueta només. Mira, jo no et demano gaire. Escolta. Ho sents? Vosaltres ho sentiu? Tu sents que quan callem no se sent res? Res. I de vegades penso que si calléssim, potser sentiríem parlar el sentit comú d'una punyetera vegada per poder fotre dalt a baix tota aquesta merda de literatura que ens estem empassant. Dels altres. És que això dels altres és molt relatiu, Simó. Oh, i tant, tot depèn des d'on tu miris, i jo sóc aquí. Jo també sóc aquí. Mira, jo quan callo només sento soroll. I encara no he sentit ningú que reconegui ser la causa de tots els mals, Simó. Hem de ser nosaltres els que demanem perdó. Aigua fresqueta perquè begueu. I així, mentre bebeu, la llengua descansa. Quin turment d'home, xica. Foteu-lo cap ben calent, eh? Però calent, calent. Ramon, potser no hauries d'haver vingut. Em sap greu, família, perdoneu. Vinc massa trasbalsat, no? Ens en fem el càrrec. Si fills, xicots joves i que s'hagin de veure d'aquesta manera, no hi ha dret. És que jo no sé què fer. De veritat, no sé què dir-li. No sé quina cara posar. Té 20 anys, Simó. Té 20 anys. Mireu, quan se'n va anar, tenia por, però és que ara... Quan surto de l'hospital per venir cap aquí, cada dia allà fora hi ha camions carregats de cossos. I tu mires els ulls de la gent... No ho has de fer. Has de caminar seguit i mirar endavant. Si no et cau l'ànima als peus i no hi ha Déu que la reculli. Doncs tens raó, Nati. Aquesta ciutat, vaja, tota la ciutat, sembla un cendrer. Ai, l'avi! Ja hi vaig jo. Vas tu? Sí, ja hi vaig jo. I vosaltres dos, deixeu-me fer la guerra en pau. Patim, patam, patum, homes i dones del capdret. Patim, patam, patum, no pixeu contra la paret. I que n'és de guapa i formosa la gent d'aquesta casa, que no tanca les portes ni per casualitat. Cas un blou, que us entraran els moros i no els fareu fora ni a cop de catximba! La neta! Ai, nen. Hola. Però què és aquesta raspa? Que ja t'afaites? I mira quins braços, mira. I t'ha sortit pèl a tot arreu? I tu, mala pècora, però què t'ha sortit aquí? Has vist? Totes dues iguals. Oh, sí! Massisses i altes, com dos pitons. Com dos pitons, com ha de ser! Oh, petita. Va, abraceu-me més fort, que m'he fet vella i ja no et sento. Per què no m'has dit que venies? Perquè aquesta cara de pa de quilo no me la volia perdre per res del món. Mare meva, vine aquí. I mireu-la, la Sara Bernard torna de l'Olimp. Has portat la lliga cama. La lliga cama i tres baguls que el sofer ha deixat a la porta. Però vaja, veig que tens dos mansos ben galdosos que els carregaran com si res, com si fossin plomes de marabú. Sóc l'Helena, actriu. Tant de gust. Aquest és el Ramon, el meu promès. Oh, enchanté de faire votre connaissance. Encantat. Ah. I jo sóc un que passava per aquí. Dia sí, dia també. Ah, doncs espero que no deixis de fer-ho mentre jo sigui hoste d'aquesta casa, que és la casa de la lloca que ens està mirant des de dalt de l'escala. Tu, mosca morta, que no penses renegar. Porca!
Ara sí! Ara em dono per benvinguda! Baixa i dona la cara, Blanconeus! No tinguis vergonya, et veig les arrugues des d'aquí! No, ets tu! No! Sóc la Verge de Lourdes! Com dia, les filles de Maria, posar una mica de pau a la terra! Joan, no corris! Joan, no corris! Però si estàs! A poc, Joan! Deixa'm en pau! Helena! Quina sorpresa! Senyor Vila! Què fa aquest cor, senyor Vila? Nyigo, nyigo! Això vol dir que encara belluga! Coi de noia! Però què hi fas aquí? És l'aniversari del meu fillol, no? No m'ho podia pas perdre. I tu per què t'has fet tan gran? Vine aquí, vine aquí! Que fort! Que tu? Fort! Tu! Què? Què de què? Fa bo? On? Allà, d'on vens? Taranyina, xim-xim i vent del nord. Torres altes? Ah, això sí. I lletges? I de ferro. Forjat? D'aquella manera. Ai, francesos. Saps què passa? El ferro és com tu. Amb el temps es rovella. T'has casat? No. Tens canalla? Tampoc. I calés? Tinc podrida de calés. Ah, t'han dit puta? Els dijous? Cretona o crepé? Crepé, estúpida. M'has trobat a faltar? No. Embustera. I tu a mi? A tu què et sembla? Que estàs més prima. Sí, tu també. Ai, em cuido. No menjo segons què. Aquí mengem quan podem. El que podem. Ai, què et sembla, Tinet? Que és el millor regal que m'han fet mai. S'han fet grans, eh? Sí, amb esforç i sacrifici. Què pensaves, que no me'n sortiria? Ai, noia. Sóc de pedra picada, jo. No, sempre ho he estat. Potser sí. Senyor Vila! I què fa aquest piano, boca quiosa? Què? Com el veus? Com un toro polit i plantat pels segles dels segles. No s'ha mogut ni un pam. No. L'afinador sempre diu que és el més bonic de Barcelona. Ni el més enyorat. T'asseguro que és el més enyorat. Llàstima del racionament. Eh, mare? Que no us el deixen fer sonar? Bé, a hores convingudes. No estàs cansada del viatge? Oh, però tu com t'ho fas? Bé, has de practicar, no? Toco una estona al matí i una altra a la tarda. I estic fent classes de cant. Ah, sí? Sí, la mare d'una companya del conservatori me n'ensenya un parell de cops per setmana. Ara fa dies que no... I què canteu? De tot. Però li agrada molt la cosa popular. Oh, una miqueta per mi. Ara? Sí, una miqueta. Va, Victòria, per favor. Ai, va, dona, acabo d'arribar. Ja se sembla un funeral. Va. D'acord. Aquesta me la vas ensenyar tu. Jo? A veure si notes millora. Jo sóc un entusiasta dels focs artificials i uns ulls faig com taronges quan vaig a contemplar-los. Les traques valencianes m'agraden d'allò més, però sobretot les rodes m'engresquen amb accents. M'encanten els coets que, desmaiant-se de
foc i llencen un roig que semblen dits. Ui, i ves quins dits t'agraden, fa el meu nòvio. Els meus encara són més divertits. El grandíssim Trapella. Quan s'enlairen els coets, tots es posen a badar. I sentint el seu xiulet, acostumen a exclamar. Per la Mercè, uns quants joves que són del meu veïnat van convidar-me a veure els focs del Montserrat. Al vespre vaig pujar-hi contenta amb el xicot, més els coets i rodes ens varen fer el boicot. Es veu que amb la humitat no s'encenien, ni amb rodes al castell podia anar. Però el meu promès em deia... Millor dona! Així encara és més fosc per festejar. I treia espurnes pels ulls el molt pirotècnic. Quan s'enlairen els coets, tots es posen a badar. I sentint el seu xiulet, acostumen a exclamar. Prou la tenies amagada. Les golfes, no ho diguis a ningú. Ell arriba i es balota la mirant. I què remugues tu? Què, t'has dut tota l'orquestra o vens desarmada? Vinc sola, viatge de plaer. Ai, doncs molt bona pensada, perquè aquesta ciutat últimament és un balneari. Ah, sempre duc l'escopeta carregada, jo. Ah, doncs necessitem reforços. Ah, sí, sí, sí. Algú m'ha fet saber que les lleves d'aquest país són de pa sucat amb oli. Què, és o no? Jo hauré de marxar. No et quedes a dinar, Ramon? No. Vindràs aquesta nit? Doncs no ho crec. Ui, haurem de parlar molt, tu i jo, senyor Gendre. La pubilla d'aquesta torre és un d'aquests dos ulls i no la deixaré marxar amb el primer que es faci la clenxa al mig. El Ramon és un d'això, com n'hi diu? Gentleman, avi. L'Helena és com si fos de la família. Però què vol dir, com si? Jo sóc la família, va, no em treguis galon rotona. Ramon, no t'espantis, oi? La gent del teatre que t'he de dir. Sí, esclar. La Victòria m'ha parlat sovint de vostè. De vostè? Sí. Ai, quina monada! I no pateixi, perquè sóc de tarannà protector. Quedo descansada. I tu què? Què hi dius, figatova? M'estima molt i jo també l'estimo. Adéu-siau. Fins després, Ramon. Adéu, Ramon. Estigui bonet. Aquest noi ha tingut l'escarlatina, no? Carai, quina catxassa! No siguis esnob, Helena. És de bona família. Tenien fàbrica de licors, però quan va començar tot... El seu pare té un cosí al bisbat de Solsona. Bé, tenia. El germà petit feia el soldat i ara és a l'hospital. Ah, ai, pobre. Mira, veus allò que dèiem, no? En Ramon treballa en un banc. Ara, també et diré que el xicot de natural és... Sompo. Què? Passarem revista a tota la concurrència? Em sembla que per avui hem fet prou rebombori, oi? Els baguls són a fora? Sí, sí, a l'entrada, gràcies. Com és que els gavatxos t'han deixat fugir amb aquesta veu tan encisadora? I ara per què m'ho diu, això? És artista. Ah! Cubista. Sí, el vam contractar un estiu perquè ensenyés els nanos a dibuixar i ja no ens l'hem pogut treure de sobre. L'efecte és mutu. Has tingut problemes per arribar? No. Els problemes seran per tornar-te'n. I quan em donareu els regals? Ara ja hi som tots, no? Quines pells, nena, són de guineu. De gata maula són. És Marta Sibelina. No, una mena d'esquirol, rus. Rus com en Trotsky. Més bigot. Què hi fas aquí? I que no m'has sentit. He vingut perquè és l'aniversari d'en Tina. Què hi fas aquí? T'he vingut a veure.
veure. A tu. 4 anys després. Mira, noia. Capritxosa, com sempre. Com que tu no em vens a veure. Sí, a mi se m'ha girat feina. Excuses. Doncs mira que la teva. Quina hora tenim? 1:15, què vols? No faríeu un vermut? I 2 i 3. Vermut? Sí, dona, un vermut sense olives. Haurà de ser sense anxoves, d'olives no n'hi ha. Sí, va, un vermut. Escolta, no tenies tanta feina, tu? I tu no tenies el foc encès? O és que l'hi tens sempre i no hi ha qui l'apagui? Ets el pòtol de la propaganda. Senyor Vila, enteniment. Ai, filla, d'ençà que vas marxar, pixo aigua d'herbes. Però, calla. Saps què, Elena? Què? Demà m'allistaré. Me'n vaig al front. Algú ha de parar les coses a tots aquests... I et quedaràs molts dies, Elena? No ho sé. Perdona, no ho sé, encara no ho he decidit. Vull anar a veure les meves tietes de Gironella i comprar 4 partitures a Can Beethoven i barrets. El carrer és la barreteria de la Ronda Sant Antoni. Sí. Suposo que sí. Que no en fan de barrets a París? Sí, en fan i se'ls fan pagar. Maria Antonieta va fer molt de mal al gremi dels barretaires. I vull treure el nas a l'espanyol, també. Hi ha programació, no, Nati? Ah, sí, em sembla que em fan una d'en Jimeno que es diu... Els desheretats, una cosa així. Saps qui surt? No. La teva amiga. L'Aframont? Ui, a fer carrera. Oh, mira l'Alvireta. Quina gràcia, no? Encara és viva? Dona, deu tenir la meva edat. No, per això ho dic. Si tens una estona, m'agradaria ensenyar-te el meu taller. Ai, nena, que em vol ensenyar el taller. Doncs vigila, perquè qui no el veus s'ho té cregut. Anava per dandis. Però la revolució el va enxampar dormint la mona i ara és... una mena de condotiero amb ànima de bolxevic. Què? Jo quan parleu això... Això de fer la revolució és com fer l'amor amb una noia morta de vergonya, no trobes? No vam néixer ensenyats? Tampoc vam néixer ahir algunes. Camarada? Mira, vosaltres dos... Callo. Callo, perquè si parlo... No parlis, diria... no parlis, que per parlar ja he vingut jo. Us he d'explicar tantes coses. Si sabéssiu el tip de voltant que m'he fet... Ai, l'escalivada. Què dius? Ai, perdona, nena, però des que has arribat que tinc els pebrots a punt d'explotar. I els he tret del foc, no cal que corris. Butllofa peluda, que estàs més sec que un ascle, tu. I què? Com van els estudis? Bé. Bé? Si tu seràs el que voldràs. A la llarga, advocat ja m'està bé. És pastat a son pare. Però a la curta me'n vaig a la guerra. Demà m'allistaré i vaig voluntari. El pare n'estaria orgullós. Podeu fer-vos tots els sols, eh? Però jo demà faré el que hagi de fer. Però Nuri, què diu aquest nano? Però Tinet, tens allò de la pleura. Però com vols que et deixin anar al front amb els pulmons tan delicats? Potser per posar venes i cabestrell. No ha d'anar enlloc a fer res. I ja n'hi ha prou d'aquest color, Tinet. El Tinet t'hi podria acompanyar al meu taller, Tinet? És al Poble Nou, al costat de la fàbrica... Em dic Martí. I de moment la mare no em deixa sortir de casa per anar enlloc. Quan torni ja acabaré els estudis. És que no hi tinc res, jo. Ni a la pleura ni als pulmons. Res! Però, fill, no siguis cabut! Mira, tinc aquí a semblar-me! Aviseu-me quan vulgueu donar-me els regals. Si no me n'heu fet cap, no passa res, eh? Gardinó! D'Austerlitz fins l'estació de França. 1000 hores de viatge, les cames com 2 pals de suro i el cul quadrat. Però quan vau deixar de fer el vermut? Quan van venir aquells senyors de la Federació Ibèrica i ens van requisar fins la vora dels pantalons. Anarquistes! Ai, no m'han agradat mai gens els anarquistes. Tu ets anarquista? No. Comunista? No. Socialista? Soc republicà. Va, tu! Tu no? Jo? Jo sóc la república! Goita! La república, la família! Actriu de la fos, de la patria, guapa, glamurosa, tu ets tot! Jo sóc una dona del segle XX, millor.
I una dona d'aquest segle, ja et dic jo, que un nyicris com tu no se l'acaba. Però d'on l'has tret? Dels encants, ja t'hi duré. Tots són rampoines, ara per ara no hi ha més gènere. Però té raó, fas bona cara. Ah, sí, les coses em van bé. França és un altre món, oi? Doncs sí, una mica sí. Ara el que fa por és aquell mitja cerilla dels alemanys, no? I el senyor del bigoti? Diuen que el senyor del bigoti barrina. I quan barrina un senyor amb bigoti que no aixeca dos pams de terra... Malament rai. Has estat a Alemanya? He estat a tot arreu, Nati. Em sembla que aquests 4 anys m'he banyat a tots els rius d'Europa. Ai, doncs has tenir els baixos ben estovats. Se'n diu hidratats, ignoranta. Eh? Ai, quina enveja, tota Europa. Sí. Tota Europa. Lena, filla, no ens has escrit ni una ratlla. M'he mogut molt. No tinc excusa, ja ho sé, però vaig amunt i avall atabalada, faig gires a dins i fora del país i... Això no us ho hauria de dir perquè sóc de natural molt discreta, però vaig tenir un idili força dents amb un marquès. Un marquès? Que em tenia sempre desadet en una capseta de cotofluix amb mi. Quina calor, no? Què et sembla? A mi, molt contradictori. Una ànima lliure i rebel tancada en una gàbia d'or. A tu ningú t'ha demanat l'opinió. Què farem? Què farem quan? Demà. Demà? Se n'hi vol anar, Núria, ja ho has sentit. Abans hi he parlat del teu fill, ja no pot més. Té 18 anys. Vols veure el jardí? I és tot? Qui? L'avi? El jardí, burra. Se'ns està morint el llimoner. Oh, quina llàstima, no? Era tan bonic, tan verd i tan groc. A tu t'agrada el color groc? Oh, diuen que és el color dels bojos. Me'n vaig. A tota l'hora. Ah, no, espera, l'equipatge. Excusez-me, mais je ne comprends pas, eh? A bientôt. Aquest et fa... Fa els números, eh? Què? Veniu? Oh, és primet, però és ample d'espatlles i té un bon detrás. Deu fotre unes estrabades, eh? Va, Nuri, dona, acabo d'arribar, no en sé res, només pregunto. Com si sentís ploure. Qui dia passa? Com si encara fos una criatura. Tard o d'hora s'haurà de seure amb ell i escoltar-lo. Quan es fan grans i et diuen que ja en tenen prou. Sort que no n'has tingut, noia. Tens fills i quan se'n van o se'ls emporten... Què s'ha trencat abans? Abans? S'ha sentit a rebestall quan eres a dalt. Quan has pujat a prendre la medicina? Ah, no, res. Estava fent el llit i m'ha caigut el llum de la tauleta. Que no hi sóc jo, per fer el llit. Però deixeu-me fer alguna cosa, cony, encara que no me sigui el llit. Així al matí, mentre el faig, penso, mira, aquesta nit ja està passada. A veure la propera. Així m'agrada, amo, que sigueu valent. No, jo no sóc valent. Ell sí, el nano sí que ho és, però jo no ho he estat mai. Sento un estornut i arronso les orelles. Mai, Nati, mai. Ni de jove. No n'hi ha de valents i n'hi ha de celebrats. No, jo sóc poruc i el nano se n'adona. Sóc l'altre home de la casa i d'ençà que son pare es va morir em mira i em veu assegut al racó comptant les hores com si fos el sereno i veient com passa... Veient com passa tot. I si et veu fent el llit, canviarà d'opinió? Fer-se vell és fer-se fotre, Nati. Ves-t'ho apuntant. On són? El pintor ha marxat. Ton germà deu ser l'estudi i els altres són al jardí. Què passa? Eh? No passa res. Victòria! Deixa'm. No em dóna la gana. Ai, Nati! Ai, Nati, què? Va, per què plores? No ploro. De veritat, no passa res. Fa vent a fora i com que hi ha tanta pols... Heu discutit. A quina hora dinarem? I en Tinet? Heu parlat amb ell? Nati, la mare ha de parlar amb ell. Abans, quan érem al jardí, m'ha dit que tant sí com no se'n vol anar a la guerra.
Mira, nena, a la guerra no cal que vagi ningú perquè ella soleta ja va i ve quan li surt de la patatona. I ara fes el favor de dir-me què coi ha passat allà fora amb en Ramon. Per què no ens van matar, Nati? Aquell dia, quan van entrar aquells homes que s'ho van emportar tot. Per què no ens van matar? Va, renta't la cara, que ta mare no vegi que has plorat. I no t'encaparris amb aquestes històries, que encara tindrem un sagramental. No, avui no, que és l'aniversari d'en Tinet. Mira, filla, els homes tenen rauxes, ja t'hi aniràs trobant. I en Ramon, què vols que et digui? No toca vores i és el més normal. A sa casa deuen estar... Morts de vergonya. No, de por, Victòria. Pensa que tenen dos fills i un els hi ha quedat esgarrat de per vida. I si amb nosaltres van ser compassius o... Digues-li com vulguis. Pensa que aquí van entrar i es van endur tot el que van arramblar, però és que la família en Ramon es va quedar sense res. Jo només tinc ganes de cantar i ballar, Nati. Com més s'allarga aquest disbarat, més ganes tinc de viure. El seu germà s'està morint a l'hospital i jo m'enfilo al piano com si... fos una puput. Què t'ha dit? T'ha faltat el respecte? Això no, Victòria. Això mai. Sobretot a la zona d'Alsàcia. Tot allò és molt frondós. No, però les d'aquí fan molt de goig, eh? Sempre n'han fet. Ai, he vist que se n'han dut el sant sopar. Sí, i això que només el teníem per tapar l'esquerda. Déu ens castiga amb un bastó que fot una remoca xina. Què passa? Quan s'enlairen els coets! Ai, quines ganes tenia de veure-us! No ens hem mogut d'aquí. Ai, a dinar. Què, noia, com vas de pom de terç? M'has fet patates. El caliu, boníssimes. Ah. Amb llar i pebre, i la Núria ha fet escalivada. Carai, noia, menjar de prínceps, eh? Si no et va bé, el Colón busca en clientes fines. Patufa, que no estàs bona. Au, va, ai, tothom a la cuina. Passa, què passa, reina meva? Tinet! Què passa? No t'espantis. No t'espantis. No t'espantis, que no serà. No serà res, no serà res. Què fem? Per a taula i dinar. No, no. Som-hi. Hauríem passa res. Estan bombardejant? No passarà res. Però què dius? Estan bombardejant la ciutat, que no ho sents! Un altre cop. Anem. No ens podem quedar aquí dins, és perillós. Et dic que no passarà res. Vinga, tothom a la cuina, som-hi tots. No m'ho puc creure. Què és el que no et pots creure? Baixem el celler, ràpid, baixem tots el celler, baixem el celler, ràpid, baixem tots el celler. Però, mare! Victòria, acompanya l'avi, corre! Tinet, tanca la porta i vine de seguida amb nosaltres! Tinet! Nati, corre! Nati! Tinet! Correu! Correu! Corre! I tu què penses fer? És l'última vegada que poses ordre a casa meva, l'última vegada! T'ha quedat clar? Estàs boja, que vols que et caigui la casa al damunt? Que els teus fills morin? Surt del meu davant! Sortiré després de tu! No em toquis! No em toquis! No em toquis, Núria! Apaga la porta! Vés-te'n! Apaga't! Fuig! Vés-te'n! Thank you.
Aquesta boira. Vinc expressament per veure el sol i aquest cony de pols ho tapa tot. Serien núvols baixos si no fos per les embestides dels nostres amics, els pacificadors. I els teus parents, Nati? El poble, tots. Em van tornar fa vora un any. Van quedar un parell de nebots al pis del Guinardó. Treballaven a la fàbrica del gas, però un dia es van llevar i la fàbrica... Ai, las, ja no hi era. Llavors se'n van anar a lluitar pel que no creien. Pel que no creien? A segons quines edats, una cosa és el que et prediquen i una altra de molt diferent amb què combregues. I ara on són? Oh, trobo a faltar els estius, el sol, el mar, la platja. Ai, i la barca? Què n'heu fet de la barca? Es va quedar llançar. Em sembla que la Núria va fer que li donessin el pescador que se'n cuidava. I no hi heu tornat més? Va, com vols que hi anem? Hi anàvem amb el cotxe del pare. També el van requisar, el cotxe. I el pare el van matar. Algunes vegades l'ha vist passar rambles amunt el cotxe. Li han pintat aquelles lletrotes a les portes. Tan bonic que era. I per què no hi anem amb el teu xofer? Xofer? Eh? Era un home que m'ha vingut a buscar quan he baixat del tren. A l'estació n'hi havia ple, fent cua. Tampoc no ens hi duria. Per què no? No podríem fer dues passes. Totes les carreteres estan vigilades. No et pots perdre per un camí ral que ja te'ls trobes. El canó a la boca i tot per la llibertat. Va. Bé, ja anirem més endavant. Sí, més endavant anirem a Llançà i a la fi del món. A la fi del món? És un títol bonic. Se'n podria escriure una obra de teatre. Encara escrius? Jo? Sí, tu. Abans t'agradava escriure. I què és allò que feia? No us en recordeu? Llegia una novel·la i afegia un últim capítol. Ah, és veritat! Sí, perquè de vegades la història s'acabava, però el protagonista no havia pogut dir-ho tot, no deixaven que s'expliqués. I aleshores tu hi afegies un tros més. Perquè digués tot el que havia quedat per dir. Els guardes? No. Sí? Quan netejo a fons. I sota el llit no hi tens només la bacineta. Deixa'm-los llegir. No. Fa vergonya? Molta. Però per què? Va, si jo ho sé tot de tu. Si t'he vist néixer i t'he netejat el cul amb aquestes manetes més de 50 vegades. I no només el cul. Ara no ho faries. S'ha tornat molt fi el senyoret. Es renten la porta tancada. Oh, és bona, eh? Sí, d'on la treus, Nati? De ma cunyada. Tinc un germà casat a la Vall d'Àger. Allà la fan molt bona, l'Amàlia. Fa unes ratafies que són mel. Ara, uns carquinyolis, eh? Rosega les ungles, faràs el fet. Millor les dels peus. Això! On vas? No vaig enlloc. Doncs si no has d'anar enlloc, no cal que posis més benzina. Ho veus, no? Veus com em torturen les dones d'aquesta casa? Sí, sí. Segur que n'hi ha alguna de fora que et deu trobar les pessigolles, eh? Ei! Oh, quina careta! Però si t'estàs posant vermell! Que ens has de dir res, eh? Va, va, digues què! Hi ha una mossa que et ronda, no? Ah! Explica-li tot a la tieta, l'Era. Saps que l'avi m'ensenyarà a fumar amb pipa? Sí, d'això parlava, mare. La Núria no vol. És que la Núria no vol res, la Núria és una desgraciada. Per què? Una desgraciada perquè... Perquè ens tracta a tots com si fóssim morts! Ella no té ganes de fer res i no deixa que ningú faci res, tampoc. Ara està rentant els plats. I mira que li he dit que m'ho deixés fer a mi. Però, noia, quan se li fot a la seva... No ho tornis a dir mai més, això, Tinet. Mai més. Ho veus o no? Si és que ens té a tots narcotitzats, l'àvia va dir! Vull anar al cementiri. M'hi acompanyaràs? Nati! Servidora. N'he trobat una altra. Ah, doncs a la cassola. Un altre què? Un pinsanet. Ai, pobra. S'espanten amb les explosions. Fugen per totes bandes i tenen tanta por que no veuen els vidres i s'estavellen contra les finestres. 5-6 amb els dos d'ahir sembla que en tinc 8 o 9. Ben plomadets i amb una mica d'all i julivert demà tenim el dinar arreglat.
Us els mengeu? Els escurem. No t'ho pensaves pas, eh, Xirgo? Doncs ja ho veus. Tot d'un plegat, el cel s'enfosqueix i sembla que trona. Però no, són els feixistes que ens volen mal. Però com es pot viure així? Mira, primer de tot, s'han d'apagar llums. Després tancar portes i finestres. N'hi ha que diuen que s'han d'obrir, però jo m'estimo més tancar-les. Això sí, no t'esperis mai darrere una porta. Busca una paret mestra i quieta com un ciri. Si tens una màscara antigasta, l'entafores. I a la que puguis, agafes un tros de formatge del rebost i llampant cap al refugi. Ah, no et deixis la llanterna. Això sí, t'arreplega dins de casa. Si vaig xinuixant o pel carrer, sobretot no corris. Corre mai, mai de la vida. Si no tens un refugi a prop, cuerpo a tierra. Sí, filla, la roba queda feta un fàstic, però és per allò de la onda expansiva. Ah, i si trobes un vell o un paralític, el fots a terra i t'hi ajeus al damunt. No costa res ser humanitària. Amb aquesta vida sempre s'aprenen coses noves. A la meva edat, també. Ah, i el ronyó. Podem anar-hi demà, al cementiri? Amb en Ramon, que acompanyarem. Ah, sí, sí, sí. Estàs espantada? Avorrida! Ja. I els regals? Home, encara no. Al vespre, quan sopem, no? No, no volies comprar partitures? Ah, sí, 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 i barrets, també, però... Tu què et posaràs? Quan? Aquesta nit tenim una festa, no? Què et posaràs? Serem només nosaltres. Ah, no, nosaltres, en Ramon, el pintor... Va, digues, què et posaràs? No ho sé, qualsevol cosa. Oh, no, qualsevol cosa no. Avui és un dia especial i ens posarem de gala. Oh, si veiéssiu els francesos per aquestes coses, són molt protocolaris. Jo ja vaig bé, no? No, tu et posaràs el vestit dels diumenges i no se'n parli més. La Núria no vol la que... La mare! La mare no vol que ho celebrem. No, això no és veritat, Tinet. Sí, sí, sí que és veritat. Si fos per ella encara estaríem... Però què fas? No res. És que ens estem tornant tots bojos, eh? T'he escrit una cançó, burro. Per mi? Toca-la. Ara? Sí, no tenim res millor a fer. No, no, no. Després, havent sopat, a més... La mare no vol que fem soroll. Soroll? Això de no poder sentir música quan et ve de gust és pitjor que la gana, noia. Amb ta mare ja m'hi barallaré, jo no vindré d'una. Va, som-hi. Toca-la. Sí, sí. Prop d'un gat asseguts al pedrís. Jo em pentino, tu llegeixes i m'espies. Bé, la mare ens pessiga i els seus dits fan olor de sofregit i de llenties. Vora el pou del jardí hi ha un vell tresor. No t'enfiles al teu arbre, ja no crides, perquè venen els pirates i a ponent els canons dels teus soldats ja no vigilen. I si ens venen a fer veure que somiem, que demà serem tu aquí, jo allà, o qui sap, puja a l'arbre, obre el cofre i busca un gat. I sabràs que el que és petit sempre somia. I si volen fer-te alçar del llit d'un salt, perquè no recordis mai els nens que fórem, puja a l'arbre, obre el cofre i busca un gat, que em veuràs al teu costat. A
totes hores. Ja som grans, no et castigo ni em fas por. Ara som un nen gegant i una fadrina. Però un fil prim, un vers escrit i una cançó cosiran per sempre més les nostres vides. I si ens venen a fer veure que somiem, que demà serem tu aquí, jo allò, qui sap? Puja a l'arbre, obre el cofre i busca un gat. I sabràs que el que és petit sempre somia. I si volen fer-te alçar del llit un salt, perquè no recordis mai els nens que foren. Puja a l'arbre, obre el cofre i busca un gat, que em veuràs al teu costat a totes hores. T'ha agradat? La teva germana t'ha fet una pregunta. Tinet? El té, moca't. Vigila'm els aguts, eh? Amb aquests dits tan llargs i bonics. Em faria tanta il·lusió tocar en algun dels teus espectacles. Tu tocaràs els millors auditoris del món, nena. Tens un do. I quan el món ho sàpiga, no pararàs. Em pensava que havíem quedat... Li he demanat jo. Sembla que per una cançoneta preciosa no entrarà ningú a demanar-nos que deixem de fer soroll. Tu no havies d'anar a comprar barrets? Sí. Però i si tornen? M'agafa mig camí i em moro. A més, tinc mal de ventre. Barra estreta? No. Lleugereta? M'estic prenent unes pastilles per la regla i no em cauen gaire bé. La regla? Oh, píldores fortian, per tornar a ser fèrtil. Perdona, guapa, però jo encara sóc fèrtil, eh? Què t'hi jugues? Ves que no estiguis prenyada, doncs. A veure si el marquès aquest t'ha deixat un recado. Ai, per l'amor de Déu, però quines ungles! Llimes tampoc te'n queda. Escolta, tu has vist mai un safreig de prop? I el tint, també? Te l'han requisat? Ai, mira un fotògraf. Apa. Sort que t'han deixat la faixa, quina eh? Faixa? La que portes! Que no porto faixa, que no porto faixa! Deixa! Oh, yeah. Pallassa! Nena, porta mi comilla, que ara correrà la sang! Ui, correrà la sang! Què has tingut? Un nòvio camorrista i t'ha ensenyat defensa personal? No, camorrista no! Torero! De nit! Mira-me! Doncs jo de banyes no en duc ni n'he dut mai. O sigui, que dóna'm això. No, mira, potser no. Però quan t'emprenyes, fots uns crits de vaca suïssa. De vaca suïssa! No, mare! No, no, no! Vinga, vinga! Vinga, vinga! Fa tant de temps que no et veiem actuar. Sí, oh. Sí, feia tant de temps que no... Que no et veiem. Voleu que us expliqui una anècdota molt divertida? Sí! Nati, corre, vine, que fan putxinel·lis! Descrèdit de l'art de Talia. I què vols? Ella és de ciències. Sí, naturals. Jo sóc més de socials. Tanta ciència, tanta matemàtica, al final les entranyes se tornen de gel. Com les serps. Les serps i tots els altres rèptils, fill meu, tenen la sang freda. Però saps què? Són les bèsties més antigues que hi ha a la capa de la Terra. Però viuen arrossegant-se. Deixeu-me seure a prop, que m'he tornat dur d'orella. Què voleu que canti? Anècdota de la Laneta!
La tele, dues per triar. Repertori clàssic, la vegada que vaig entrar a escena amb el vestit descosit, ensenyant el viso i els sostens. Anècdota molt celebrada pels garçons de primera fila, deixeu-ho dir. O el dia que vaig reblincar-me el peu en ple monòleg de la febre. La del viso. El bisú? Sí. No, no, millor la del monòleg. Oh, i allò va ser molt fotut. La del bisú, mira, fèiem un Bernard Shaw i m'estava més estona asseguda que dreta. Però el monòleg de Racine, aquell dia em vaig doctorar. Va, nois, decidim que no hi serem a temps. Fedra! M'està bé, avui tries tu. Gràcies. A canvi de... Què vols dir? Home, deixo triar, però m'has d'oferir alguna cosa a canvi. No et deixaré llegir res d'allò. Llegir què? Has de concedir-me un desig? Jo. Jo he vingut de França per veure't. Llegir què? Quid pro quo, què hi dius? Segons el que em demanis. No. Si t'ho demano, m'ho has de concedir. Ets un home de paraula, tu? Està bé. Demana'm el que vulguis. Hauràs de fer una cosa? Una cosa per mi i per tots. Jura'm que si jo explico l'anècdota de la Fedra, tu faràs el número de la Josephine Baker! No, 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 no! Sisplau, que fa molt de temps que no ho fem! Ha fet i dret, no ha de tenir por d'ensenyar la pantorrilla. No, no, no. Que no t'hi veus en cor. Sí? Així m'agrada, que siguis valent. Ho tinc tot a l'armari. Ei, que no havíem d'escoltar l'anècdota de París. Oi, ens en recordarem? Ni si no, improvisem! Teatre Odeon, París. Era el 34 o el 35, és igual, no me'n recordo. La Fedra. Sabeu de què va, no? Sí. Dona, ara mateix. És una reina grega que està casada amb Teseu, però està enamorada, perduda, del fill d'aquest que es diu Hipòlit. Ai, quin nom més lleig! Per tant, està enamorada del seu fillastre, que és un noi jove, noble, valent i massís com una columna del Partenó. I Fedra? Com està la Fedra? Per sucar-hi pa. Però ara mateix està molt regirada. Fa dies que pateix de mal d'amors. Bé, no, més que de mal d'amors, pateix perquè el que realment li vindria de gust és arraconar l'Hipòlit, arremengar-li la toga. Molt bé! Que l'espectador treballi una mica, no se li ha de donar tot mastegat. I a Grècia fa aquella calor, oi? I l'època de romans encara més. No. Som grecs, Nati. Grecs o romans, tots eren una colla de corromputs. I a mi em toca viure ara i aquí. El món no gira rodó de cap manera. Va, calleu, que no avancem. Ai. Què et va passar al peu? Ai. Jo començo el monòleg. Ella ja no pot més. Agafa l'Hipòlit per banda i sense encomanar-se ni a Déu ni al diable li deixa anar tota la lletania. Important! A l'escenografia hi ha una petita escala. No res, parell de graons que eren l'entrada a palau. I jo, que segons el director, havia d'anar pujant i baixant per mostrar el meu desesper amb una sabatota de pam i mig, per allò de ser fidels a la història. A Grècia els actors duien coturns, sabates amb una sola molt alta. Com els acròbates. Això, no, més o menys. Jo, a l'entrada de palau, el pallús de l'Hipòlit, que em diu que li fa vergonya que li expliqui segons què i que fot el camp. I jo arrenco com una lleona. Tu m'as trop entendu. Je t'en ai dit assez pour te tirer d'erreur. Eh bien, connais donc Phèdre et toute sa fureur. J'aime. Ne pense pas
Comme moi que je t'aime, innocente à mes yeux, je m'approuve moi-même. Ni que dit faux l'amour qui trouble ma raison, ma lâche complaisance et nourrit les poisons. Mira, mira. Ho has entès tot? Em seguiu o no? Sí. Tira, tira. Pujo l'escala. Miro el cel. I me'n recordo de la mare que va parir el dissenyador de vestuari. M'acabo de trepitjar els fervolans. Però amunt els cors. Objet infortuné de vengeance céleste, je m'abhorre encore plus que tu ne me détestes. Le Dieu me sont témoin. Ce Dieu qui dans mon flanc ont allumé le feu fatal à tout mon sang. Ce Dieu qui s'est son fait une gloire cruelle de séduire les cœurs d'une faible mortelle. Ara parla dels déus. I què li diuen? Mala peça el toll. Xxxt! Tothom en silenci. Sabia que me'ls estaven duent a tots a passeig. Ah! Francesos! Baixa l'escala, noia, i no et fotis de lloros. És tan emocionant. És un personatge preciós. Una dona que va calenta, ves? L'amor fu. Ah, i a tu què et passa? Que estic pendent de la representació. Ah, doncs mira, ara ve quan la maten. Doncs no, no la maten. No. Ah, no? No. Ah, suïcida. Quina mala fi. No, pel seu mal cap. Ah, clar. Què, continuo? Sí, ai, sí, sí, perdona. Perdona, continua, sí. A mitja funció, una ja sap on és i com portar el personatge. Tota concentrada, jo ja no era jo. Era la reina d'Atenes. Arribo a Proceni. Tenia l'Hipòlit a tocar del nas. Toi-même, ton esprit, rappelle le passé. Ce peu de ta voix, fille cruelle, je t'ai chassé. J'ai voulu te paraître odieuse, inhumaine. Aquí em giro i faig per fugir corrent. Pour mieux te résister, je recherchais ta haine. Pujo l'escala. De quoi m'en profiter, mes inutiles soins. Baixo l'escala. Tu me haïssais plus. Je ne t'aimais pas moi. Què t'has fet? Què t'has fet? Oh, no, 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 el peu, el peu. Va, doncs un moment, el peu. Posarem en el sofà. Espera un segon. No, un moment, però deixa'm a l'agafar. La mare que la va, deixem-ho, corre, però que no ho has vist. I hem caigut de quatre pobres. Vés, home, bé. Oh, em vaig fer tant de mal. La puta escala, les putes sabates, els collons de carbalans. Ai, nena, em pensava que t'havies fet mal ara. Horrorós, Nati. Home, no, ella és tot una actriuassa. Això és de l'escola Jové, oi, Helena? Quin Jové, el de la fàbrica de mitges? Tenen escola. A mi em semblava que havien fet una colònia per xiquets de més amunt. Nati, Nati. Louis Jové és un director francès. I ho saben tot. Això són anys, Victòria, i el cul pelat. I ara què faig? I el públic? Mort! Tothom mort! Vaig fotre un crit que més d'una es va pixar les calces. Just quan venia la part final, quan ella li demana que la mati, li vol prendre l'espasa per clavar-se-la allà mateix i jo no podia posar el peu a terra. Vaig pensar, Helena, l'has ben cagat. Si ara surts d'escena, no tornaràs a trepitjar un escenari fins que tota aquesta gent que t'està mirant s'hagin oblidat que existeixes. I què vas fer? Que què vaig fer? Actuar, Victòria. Què volies que fes, ensenyar un pit? Què vas fer? Posar-hi ovaris, aprofitar el dolor. El dolor i la coixesa. I allà em teniu, vestida de ventafocs i anant amunt i avall com si fos la Geperudeta de Notre Dame. I no vas perdre la lletra? Jo, perdre la lletra. Venge-toi, punis-moi d'un odieux amour, digne fils d'héros qui t'a donné le jour.
Délire l'univers d'un monstre qui t'irrite. La veuve de Thésée, os aimé, Hippolyte. Que diu que l'Hippolyte la té tan petita. Crois-moi, ce monstre affreux ne doit point t'échapper. Voilà mon cœur, c'est là que ta main doit frapper. Impatient de joie d'expier son offense, au-devant de ton bras, j'ai le sang qui s'avance. Frappe, aussitôt les croix indignes de tes coups. Si ta haine m'envie un supplice si doux, aussi dans Sainte-Treville, ta main serait trempée. Au défaut de ton bras, prête-moi ton épée. Donne! Mademoiselle! He de dir que m'ha semblat absolutament acollonant! Ah, merci, monsieur! Això es mereix un brindis! Ara t'escolto! No he entès ni una paraula! Com si parlessis esperanto, però quin sentiment, quin arrebato, quina cosa! Algú ha de pagar en penyora! Compromès. Has dit que ho faríem. Ara ja no m'hi puc fer enrere, no? Totes les decisions tenen camí de tornada, fill. Núria, dona. Va! Sí? Corre! Tenim el disc? El tinc amagat. Sí, sí. Ai, Simó, Simó! L'Helena vol que aquesta nit tothom vagi de 21 botons. Eh? Ah, segur que del lloc vestit del pare que et pot anar bé. No, Victòria, no, no. Serenitat. Sí, sí, sí. No us mogueu d'aquí, eh? Quins nervis. És tot un personatge. Qui? La titellaire? Sí, té carisma. Per pujar dalt d'un escenari i seduir els espectadors s'ha de tenir molt poca vergonya. Però si no tens carisma, no hi ha res a fer. I tu, n'havies fet de teatre? Jo? Jo he fet tantes coses, pintor, que se'n podria fer un llibre, una òpera i un retaule a la catedral. Això, un retaule. Nati, no han sortit aquest parell? Quan érem més joves semblava que havien sortit de la panxa del bou. Es fotien per tot arreu, eren tremendes. Quan hi va haver tota la campanya contra el rei, me'n recordo que es van enfilar a la teulada de la universitat tot provant de fer volar una bandera republicana. No, no. No entenc com la Guàrdia Civil no es va matar aquell dia. I la vaga de la canadenca, quan va passar tot allò del noi del sucre. Ah, sí, sí, van aconseguir les 8 hores. Sí, elles dues? Elles dues i totes les sindicalistes. Éreu llibertàries. Érem joves, inconscients. Sí. Buscàveu la glòria, aquella glòria universal. La llibertat pels homes i per les dones. Ai, llegíem massa. L'Helena era un tros de femella, oi, sí. No, i tu? Arregla-ho. No, no. Encara t'has tornat més ferma. Les dones i el vi. Eren com germanes, més i tot. En Martí s'hauria pogut casar amb qualsevol de les dues. Però només tenia ulls per tu. Sí, aquella no ha estat mai de fàcil conformar. No es casarà perquè seria com dur les mateixes sabates dos dies seguits. Així que el teu home va festejar amb totes dues. El meu home, Simonet, era un de nosaltres. Un inconscient? Un llibertari. A casa mai no ens vam posar en problemes. Jo no he estat mai amic dels balots. I en Martí... Encara és l'hora que no entenc com aquells quatre treballadors van ser capaços de... Déu l'hagi perdonat. Aquí, en Martí Gran. Déu? Déu l'ha de perdonar? De què l'ha de perdonar? Simó, la gramola. Des de l'ampolla, Nati. No dic pas, però tothom es mou a fi de bé. Però, esclar, l'amo és l'amo i el treballador... Parem-ho, Nati. No dic pas que allò que li van fer no fos una animalada. Molt bé, me'n vaig a la cuina. No, però cadascú lluita pel que és just, i tots ho sabem. A les fàbriques, l'últim mono, el treballador. Prou, Nati. Senyor Vila, dispensa'm. Ja saps que jo t'acompanyo en el sentiment. Sí, ha quedat una mica torta, eh? Va, deixa la copa. No volies fer una dolça? No. Què et penses? Que no estic de part teva, jo. Ja sé que a Can Vila les coses no eren com a tot arreu, però... Va, Nati, prou. Ara hauria de tancar la boca una miqueteta, no? Què coi vol? Per què ha vingut? Com se li acut venir ara, precisament ara, que tot està com està? Digue-li tu, Nati. Digue-li que se'n vagi.
Aquí, a mi, no em farà cas. Sempre t'hem fet. No. Quan li vaig demanar que es quedés, no me'n va fer. Ara que se'n torni, que foti el camp i que es foti dalt a baix de tots els teatres del món. No hi ha de fotre res aquí. És que només em faltava aquesta a mi, ara què es pensa, que encara tinc 20 anys? Ai, nena, allò que li van fer el teu home no té perdó de... Ai, Nati... Sembla que ara sonarà. Gràcies, noi. M'han dit que he de passar per cal sastre. Aquesta nit sopar de gala i calça llarga. Què? Faràs el nus de la corbata o li demano a Madame de la Bourgogne? Simó. Què passa? Què passa? Mira, passa que van matar el meu home com si fos una bèstia verinosa. I ell era dels pocs que duia la fàbrica i els treballadors amb una mica de senderi. I aquí on el veus, el meu sogre va estar a punt de deixar-hi la pell. I ara la dona de fer feines em diu que encara gràcies i l'única persona que em podia haver ajudat a tirar endavant amb una mica de brillo em va deixar sola, amb dos fills adolescents i una guerra a punt d'esclatar. Noi, no ho sé. Si vols, prova-ho, home, prova-ho. Sí, demana-li que et faci l'ús de la corbata, demana-li el que vulguis. No, si t'ho concedeix, potser és que esteu fets l'un per l'altre. Esteu preparats? Els vestits els van un pèl justos, eh? I la coreografia la tenim d'aquella manera, però a mi em sembla que ens en sortirem. Que estàvem en junta? Mira, et demanaria que no féssiu gaire escàndol, si pot ser. Estan esverats, Nuri, deixa'ls que juguin. Feia anys que no els veia tan alt, tan alegres. La Victòria està preciosa. Sembla que no pugui ser que s'hagin fet tan grans. I el bailet no ho hauria dit mai. Que el què? Que creixeria? No. Que les hauria de passar més magres del que les vaig passar jo. I tu què? Què li regalaràs, dona? Què portes aquí? No, res. No, deixa'm-ho veure. No. Què és això? Què és això? Això, un roc. Aquí a Rússia i el fas del pi. Home, si feu la guerra a cops de pedra, no m'estranya, eh? Li havia fet un retrat, però em sembla que no li donaré. I ara per què no li vols donar? El matí ve que m'has escalfat el cap. Si el veiessis, ho entendries. Però i això? Això és... un tros de casa. De la casa on vaig néixer. Ara hi he passat. Un pis del carrer Entença que ja no hi és. Sí, família, ja no hi és. M'ha fotut un bot al cor quan he vist el solar. I vam viure molts anys fins que els meus pares se'n van tornar cap a Rupit. Jo em vaig criar en aquell principal. I ara... Com es diu aquell formatge foradat? Emmental, però tothom n'hi diu gruyer. Això mateix. Com si un corc s'estigués rosega pel mig de la ciutat. Però no hem de patir. La Generalitat de Catalunya vella per nosaltres, que Nostre Senyor ens agafi confessats. Deixeu-me veure el retrat. No sé on és. El vull veure. La Nati la... On l'has posat, Nati? Per què et penses que l'he amagat? Perquè en Tinet no el trobi? Ni tu tampoc. Crec que serà millor que me l'endugui, Núria. No ha estat una bona idea. Per què? Que no se'n vagi, Núria. Fes el que convingui, però no deixis que se'n vagi al front. Encara és petit. Què hauria fet en Martí? Què li hauria dit son pare? Núria, se'n vol anar voluntari. Com ho impediràs? Amb la teva ajuda està clar que no. Jo? Però què vols que li digui jo? Et penses que em farà cas com si tingués 10 anys? Ara s'està disfressant, no? I el faràs cantar i ballar com si fos una corista. Alguna influència sí que hi tens? És un home. Encara no. Nuri. No, és un nen. És massa jove i està estudiant. I es pensa que sap el que vol i que entén el que passa. Però s'equivoca. Vols dir que s'equivoca? Vols dir que no està al cas de tots? Mira, tu què saps? Segur que en Martí aconseguiria... Vols fer el favor de deixar de parlar d'en Martí? En Martí això, en Martí allò, en Martí faria, en Martí diria, en Martí no hi és, cony, no hi és. És que encara no t'ha quedat clar? Va, prou, no discutiu. Que no discutim? Que no discutim? I m'ho dius tu? Què esperes? Eh? Què esperes? Que et planyem? Que et planyem perquè hem bombardejat la casa on vas néixer? Sí, però què dius? Mira, jo cerro les dents i apreto els punys fins que em faig sang amb les ungles cada vegada que sento les alarmes. I agafo aire, ben a poc, perquè no se sentin els cops de timbal que noto dins del pit. Quedo jo, Helena. M'has entès? Quedo jo per aguantar aquestes quatre parets. I el que m'agradaria pensar és que el meu home, si fos viu, me'n donaria les gràcies.
Segur que sí, Núria. Segur que sí. Tu el vas conèixer? No, però els nanos me n'han parlat molt. Era un home bo. Un industrial. Bo, però un industrial. Fa res que en parli, encara que sigui bé? Nati, alineem el sopar. No, no, tu ara no vas enlloc. Perquè ara els teus fills han preparat una cosa molt divertida que tu escoltaràs des de primera fila amb els ulls ben oberts i un somriure d'orella a orella. Deixa'm descansar, no, aquí no descansa ni l'apuntador. Aquí hi som perquè hem vingut. I ara toca fer una mica de sidral. Trobo que a la mínima ens posem tots molt espessos. Minyonets, esteu a punt? Doncs... música! Un grand souci qui tourmente la terre. Que faut-il faire quand on veut plaire? Chacun se casse la tête et se désespère pour provoquer l'amour. Question du jour. Avec le rompompon, le petit rompompon, on peut facilement créer l'enchantement. Avec le rompompon, le petit rompompon, ce pauvre cupidon devient doux comme un mouton. Et tout autour le monde, les grumes et les plantes savent qu'il faut ajouter beaucoup de rompompons à la tendre beauté. Le sacre pousse la vie, les dents des rompompons. Joséphine, il faut nous expliquer ce remède à tous nos embarras. Est-il si délicat? Donc à tous les messieurs sont savoir possède le secret d'agrément si charmant. Le petit rompompon, qu'un nom plus épuisant, n'importe quel amant. Avec le rompompon, le petit rompompon, il en... Josephine! Ramon, fill. No t'hem sentit entrar, Ramon. No. Jo, en canvi, sentia la música des del carrer de sota. I la porta era oberta, com sempre, senyor Vila. Estàvem... Res de nou. De què? Si se'n sap alguna cosa del teu germà. El meu germà? Sí, Núria. Sí. Li han tallat la cama. I està completament sord. Ha aparegut un metge al migdia i ha estat una estona fent-li entendre que mai més no tornarà a sentir res. Sabeu què? Em pensava que li agafaria un atac de... Però no, no s'ha quedat allà, estirat, mirant el sostre i gratant-se el genoll. El genoll. El genoll que ja no té. Ara hi són els meus pares. Em sap greu, però he vingut per dir-vos que no crec que aquesta nit pugui venir a sopar. Tinet, em sap greu, però t'he portat això. És... No, home, no, Ramon, no m'havies de dur res, de veritat. No sé si t'agradarà, eh? És una brúixola. El meu germà en té una d'igual. Li vaig regalar quan va fer la teva edat. Per molts anys, Tinet, de veritat, si no... Ramon, no et quedes una mica? No. Vols un gotet de licor? No, de veritat. No. Aigua llimona? No, gràcies, no us vull espatllar la festa. No. Mare, vaig a canviar-me. Sí. Després m'agradaria anar a l'hospital amb Ramon a veure... No, Victòria, no. Però on vols anar? Digue'm on vols anar. Tu no saps com està tot allò. A més, ell no... Perdoneu. Sí, noia, d'un temps ençà aquí només ballem la que toquen. Ramon, fill, desfoc.
Però pensa que ton germà és un nano jove, amb empenta. Ja veuràs com tirarà endavant. Tens raó, Nati, podia haver estat pitjor, no? I saps què penso? Que tant de bo, no hagués tornat viu. No ho diguis, això. No? Perdona, t'he tacat. T'ho arreglo un moment. No importa, és igual. No costa res. Deixa-ho estar. Deixa-ho estar! L'esmolet. Tinc ple de ganivets per esmolar. Vindràs a sopar? No. En Ramon no està per sopars, oi? Vine així. T'esvergiràs una mica. Ah, sí? Tu creus? M'esvergiré. Creus en el pecat? En la idea del pecat. Creus que hi ha un bon Déu que ens castiga per tot el mal que fem a la terra? Quina terra? La teva i la meva. M'estàs preguntant si jo crec en alguna cosa, Helena? Doncs sí, sí que hi crec. Tinc esperança. Saps què? Tinc l'esperança que aviat tot això s'acabarà. Mireu, per sort, el meu germà ja no haurà de tornar al front. I com ell, cada cop n'hi ha més. I aquí, d'homes, cada cop n'hi ha menys. Sabeu què, família? Potser aviat s'hauran d'endur els nens a lluitar. Ramon, vigila, Ramon! És que no és un exèrcit de covards, Simó. Són una colla d'innocents en mans d'una altra colla de fills de puta. Surto, pensa l'aire. És terra cremada, pintor. Si encara creus en un país i en unes idees, doncs fes-te'n el càrrec perquè la teva gent està cansada. No, no, cansada no. Està morta, Simó. I quan ja no hi ha res a fer, obre la porta, alça l'altre braç i saluda els vencedors. Mai! Això mai! M'has sentit bé? I saps per què? Doncs perquè nosaltres lluitem per la llibertat. No. Perquè hauria de néixer 100 vegades per caure de genolls davant d'uns traïdors. Com uns traïdors? Sí, traïdors. No. Teníem un govern legítim. Simó, no saps el que estàs dient. No ho veus, Ramon? Que no ho veus, que és això? És justament això el que volen amb aquest cony de bombes. Que tots fem com tu. Que tots perdem l'esperança. Ah, sí? Com penses recuperar l'esperança? A cops de barretina? Doncs mira, sí. Si fa falta, sí. Hem de resistir, Ramon. Són ells. Ells han començat la guerra. Nosaltres només ens defensem. Saps què crec de veritat, Helena? Que quan ens hagin exterminat a tots i ja no quedi ningú, tampoc quedarà cap país per defensar, no, Simó. No! Ramon. Moment. Ramon, Ramon. Moment, moment, moment. Simó, no. Deixa. Són quimeres. Quimeres. I ni els mateixos que les vau fabricar no us heu posat d'acord per defensar-les. No tens ni idea. Digue'm què és la república. Què és? És una casa de barrets sense Ramon, mestressa. Ramon, no ets l'única que pateix. O sigui que demanaria que deixessis de parlar d'això i de parlar-ne d'aquesta manera. No, prou! Núria, ho sento! No ho veus! No ho veieu! És ell! Ets tu! Tu compres les parets amb proclames falses. Sí, Simó, sí, allisteu-vos, homes i dones de totes les edats. Ets tu que fas creure als nanos joves que val la pena morir per la revolució. Ets un fill de puta! Ramon, prou! Ja n'hi ha prou! Surt! Vaig a canviar-me. I m'agradaria que deixéssiu de parlar d'aquestes coses. Avui és l'aniversari d'en Tinet. Vine, Ramon, puja amb mi, que m'ajudaràs a treure'm això. Me'n vaig. Ramon! No, Ramon! Perdona. Perdona? Sí, sí, perdona. Perdona'm de què? De què t'ha de perdonar? Nena, sisplau. Tu no penses dir res? Jo vol més que calli. Molt bé, doncs ja ho diré jo. Tu saps per què me'n vaig anar? Doncs perquè entre uns i altres em van treure les ganes de riure. Mira, potser sí, gendre, potser sí. Potser has entrat en un mal moment, però et diré una cosa. Fer l'índio és molt sa. Saps per què? Perquè riure és una altra manera d'ensenyar les dents. Sí, però hi ha actituds més oportunes que altres. Mira, potser sí. I persones amb rasers molt diferents per mesurar la decència. Anna, Si una cosa tenim, les dones indecents, són urpes per defensar-nos. Mira'm. Mira'm. Va, mira'm bé, xerri. Mira'm bé. Perquè aquest és el rostre i l'alè d'una republicana.
que va escopir contra els que deien que els homes eren més llestos, més forts i més capaços. Una meuca! Que ja no creu en Lenin, ni en Kropotkin, ni en el monyo de la passionària, però que està molt orgullosa de veure que en aquest país hi ha més llibres, més escoles i més música que mai. Una qualsevol que es va cansar d'aixecar el puny i va trencar tots els carnets, però que encara es pixa sobre la foto del rei quan sona la Internacional. Núria! Què? Digues alguna cosa, reina, que se m'ha ratllat el disco. A tu també t'hem perdut, Núria. Ara ja només lluites pel teu hortet. I et fa fàstic? Molt bé, nena. T'ha quedat un discurs? Què, també l'has assajat abans de venir? Mira, jo hi creia, Simó. No. No. Totes dues hi creiem. Aquesta bala perduda i jo, que sóc un escarràs, i vam pedalar com animales. Concentració de feministes i totes dues agafades de la maneta i sense depilar. Manifestació pels drets dels obrers. Au, vinga, noia, som-hi. I vigila amb els del sindicat, que sempre n'hi ha algun que du pistola i té la mà fluixa. Mira, no esperava que ningú em fes un monument. Però quan una colla de radicals em deixés vídua, què et diré? Potser sí, noi. Potser només lluito pel meu hortet. Però sóc aquí, Ramon. Sóc aquí. I aguanto. I el meu home no era de dretes. El meu home només era l'amo de la fàbrica. I vet aquí un gat, vet aquí un gos. Tu també vols que guanyin ells? Mare. Digues, fill. Que si tu també vols que guanyin els nacionals. No. No, no, no. Jo el que voldria és que et tallessis els cabells, que fa dies que t'ho dic. Demà et deixaré sortir, Tinet. Per què van matar el pare? Eh? Dina i digue-m'ho, Simó, per què van matar el pare? Prou, sisplau. Com que prou? Que el Ramon té raó, Victòria, que té raó. El pare no voldria que penséssim. Amb un pare no l'han matat els falangistes. Amb un pare el van matar els d'aquí. Els que van entrar a la fàbrica i van calar i foc eren rojos. Eren assassins, Tinet, i ja està. No eren res més. Res més. Que vinguin temps millors, família. És l'únic que pot passar. És clar que sí. Vindran. Segur que vindran. Segur que sí. No. Una altra vegada. I nosaltres, què? Em sembla que no hem fet res. No, què és que se suposa que hem de fer amb nosaltres? Què passarà amb nosaltres? No passarà res amb nosaltres. Fa 20 anys no m'ho pensava pas que la ciutat deixaria de ser el que era. Ni rei, ni exèrcit, ni guàrdies de sal. Era Barcelona, com una plaça major oberta dels quatre cantons. Com si tots els mars del món hi tinguessin platja. Passes la vida treballant, et fas vell, i t'asseus davant d'una finestra per sentir com de lluny arriben aquest cony d'avions que tots s'ho emporten. Tu regues el jardí i ells te'l trepitgen. Tanques els ulls i què en queda del teu país i de la teva gent? La llibertat. Només en coneixerem una, de llibertat. La dels indis que fan currua al voltant d'una foguera. I sabeu com n'hi diuen els americans? Reserves. I aquest és el teu pronòstic? Profecia, Helena. Som un país ple de paraules i de profetes. Falten collons. Em sembla que sí. A qui li falta què? No! Ja t'hi ha prou, vinga, puta! Ja t'hi ha prou! Sí! Joan! Fora, Simó! No, no, no. Va passar la primavera i tot cantava el seu pas. I canta dintre de la terra.
Què fa el senyor Vila? El senyor Vila bé, ara s'està arreglant. Coi d'home. I coi de família. Mitja ciutat està als refugis i nosaltres aquí de festa major. Ja no tenim res a perdre. I tampoc fem mal a ningú. Què pren? Unes gotes. Unes gotes. I un remei miraculós que aquesta dona que tens enfrente li porta de tant en tant. Un remei. Si n'ets de trapasser. Que el treus de l'estraperlo. Calla, burro! No diguis res del que et diré ara. És secret. Primer vaig pensar que li aniria bé prendre una mica de morfina. Té mig cos cremat d'ençà de l'atemptat i de tant en tant unes punxades que el turmenten de mala manera. Però quan li vaig proposar em va dir Nati, la morfina m'emboirarà. I no vull oblidar-me'n. Per 4 dies mal comptats no vull viure adormit. El que vull és tenir un xic d'esma per parar tan fort com pugui. En Joan és pal de paller. Cocaïna. Com? Li porto cocaïna. El Joan pren cocaïna? Xxxt! Oi que està espavilat? Però, Nati, que li pot venir un cobriment que no ho has vist. Però si té el cor a 15:15, la cocaïna el matarà. Què? Esteu a punt? Com va, Joan? De tort, Nati, que no ho veus. T'esperes allò? No, m'ha fet por. Potser m'espero fins demà. Evites de prendre el medicament. No, no. Avui ja no cal que em prengui més. Massa dosi et podria reprendre. Vas molt mudat. Eh? Què trobes? Que fas goig. Ai que sé, Nati. Els homes amb una americana i una camisa midonada ja feu altre pas. Passaria bou per bèstia grossa. Oh, gràcies, Nati, si no fos pels teus compliments. A mi un home brut i mal girbat em fa molta angúnia. Sí, a tu t'agraden els senyors, tu ets del morro fi. A aquestes alçades, si té totes les dents, 4 cabells, 2 cames i un flabiol, ja em conformo. Nati, que hi ha rebestesa. Ja marxo. Ei, nano, sembles un artista. Avi, vols seure aquí? No, després. Què? Com ha anat aquesta vegada? Han encertat de ple. Ara li deia a la Nati, han sembrat per tota la ciutat. A l'Eixample hi ha hagut una matança estrepitosa. A la Gran Via, davant del Coliseum... Què? Has vist les senyores? Bo, l'Helena s'ha entestat en que s'havien de guarnir ben guarnides. Em sembla que ha tret tots els vestits que duia els baguls. Deuen estar entretingudes. I tu, Bailet, què t'expliques? Avi, vaig a trucar al Ramon. A veure si el convenço perquè vingui a sopar. Martí!
Mira què tinc. La pipa. Ta mare ens matarà, però mira, val més que ens mati ella que no pas un obús d'aquests que caga en Franco. Trobeu que fuma en pipa en Franco? És tan petit que no deu tenir ni bufera. Ja el posaria de quatre potes, li fotria un xiulat a la boca i la pipa pel forat del cul i ja tindríem una màquina de tren. És la pipa del pare? Vine, seu aquí, que m'ajudaràs. D'on la treus, la picadura? En guardo. La tinc amagada. Els bons cantaranos sempre tenen doble fons. Fixa't, s'ha d'anar posant a dins. Veus així, deixant-lo caure. Sense apretar? Mai! Apretar mai! Ha de respirar, veus? Vas deixant caure així, donant-li copets per darrere, com si fos un saler. Què, vols provar-ho tu? Sí. Vinga. Ja, ja et diré prou. Sí, vés posant. Ja et diré prou. Una mica més. Molt bé. Una mica més. Ja, està bé. Ja està bé. Ja n'hi ha prou. Vinga, a l'hora d'encendre. Què, tenim vistos? Sí. Ah, no. Ah, sí. Què, respira? Massa i tot. Em sembla que hi hem deixat massa aire. El secret és que quedi un bri d'aire entre els davant. Que n'hi ha massa. Apretes una mica per aquí dalt, veus, ja està. Feina feta. Oh. Puc? Però que et passis el fum, eh? Quinet, la pleura. No hi té res a la pleura, no hi ha tingut mai res a la pleura. Però que no t'he dit que no te'n passis el fum! Collons. Escolta, avi. Digues, fill. Si quan s'acabi la guerra guanyen els altres, sí, ens tornaran la fàbrica. Mira, o no? Si guanyen els altres... Els botiflers? Si guanyen els botiflers... Que guanyaran... Posa-t'hi com vulguis, que ells et posaran de cara a la paret i ens tractaran com si fóssim d'un altre planeta. No sé què fer, Joan. Està clar que en lloc d'anar endavant anem enrere. Ai, sí. Potser des de fora també podem fer força. Home. No sé, és que no sé què fer. No sé si fer el farcell i marxar. O agafar el fusell i anar... Sí, Simó. Avi. Digues, fill. Em sembla que no m'agrada. Sabeu què hauríem de fer? Hauríem de juntar els dos bàndols aquí a casa i convidar-los a la festa. No és el símbol de la pau, això. Eh? Mmm... Ei, ei, ah, que és pavau! Quina catipent! Mira! Encén una que també traurà fum, però pels queixals! Nati! Apaga-la, apaga-la, Joan! Nati! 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 Què són aquests crits? Què és aquesta flaia? Esteu a punt! Sí, fa estona! Què està passant aquí? Què, noies? Tu ens hi va florir esperant la processó! Tu, calla, penco! Nati, Nati, posa el disco! Ja, quin disco? Disco i tot! El tinc amanit, la primera de la pila! Amb suavitat, Nati, que l'agulla és tan delicada. Jo també en sóc molt de delicada. Què és aquesta olor que se sent? Sí que fa com una olor. No? De... Això... Jo diria que ve de la... Això és romaní. Romaní? Romaní. És romaní? Sí, em sembla que ha vingut una bafarada del jardí. No n'hem tingut mai de romaní al jardí. Nati! Posa el disco d'hora, que ens tornaran a bombardejar. Ai, senyor, no ens abandonis. Qui baixa primer? La nena! Ai, ja no fa vergonya. No siguis bon, fila, estàs guapíssima. Doncs mira, me'n voleu dir. Va, nena, no ho fessis llarg. Ai, trobo que així, sense cap joia, fa una mica pobra, eh? Sí. Pobra? Escolta, les nostres joies ara són tants. Doncs no surto, si fa pobra no surto. Ai, nena, per favor, va. Ai, per què no portaves les teves? Les teves què? Joies. Oh, per què no me'n refio dels duaners? Calmeu-vos una mica, per l'amor de Déu. Ai, què faig, surto o no? Sí, no. Va, respira, recorda, respira. La barbeta a 90 graus i les mans les deixes que llisquin pel passamà. Ai, Helena, dona, que no estem a la comèdia. I si caic? Doncs si caus per l'escala trencaràs el coll i moriràs, ipso facto, no cal que pateixis. Mare! No, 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 a mi no em miris, que jo en aquest carnaval no hi tinc res a veure. Però per la mare de Déu, filles, passarem Corpus! Oh. Així es va perdre Cuba! Tu, la Marús, t'has posat rabaneta? Hauràs de baixar aquí a ensumar-me per saber-ho. Oh, coixó! Oh. És porcot, però m'encanta! Va, nena, surt. Va, ja vaig, ja vaig. Oh! Quina hermosura! Uau! Hi ha
Porro! Ai, ai, ai. Vine aquí, filla. Sembles... La Greta Garbo. Això. Estàs preciosa. Gràcies. És de l'Ala Neta. Ah. M'està bé, oi? Molt bé. Com et trobes? Ara? Ara estic millor que mai. I ens vas! Sí! Preparats que surto! Preparats que surto! Deixa'm la mestressa pel final. Saps què vol dir, això? Que caurem de cul. Ah. No l'has vista mai, vestida de gana. No, el metge m'ho té prohibit, ni vestida ni desvestida. Oh! Però d'on has tret això que porta? Què? Impacta, eh? Senyor Vila, una aparició. Sí, és caríssim, però caríssim, eh? Me'l va fer una dissenyadora de la Rue Saint-Sulpice. I només me l'he posat una vegada i me'n recordo com si fos ara. Havíem anat de gira tu tries, i teníem una recepció... O baixes caminant com una dama o rodolant com una síndria. Es faré estagar, eh? I tu t'enrotlles com una persiana, va, tira cap avall. Vigila'm els turmells, no prenguessis mal. I tu vigila'm els ulls, no et surtin de les òrbites. Estàs molt elegant. I tu aussi, mon petit, i tu aussi. Ai, Helena, saps que des que ets aquí sembla com si tot pogués anar bé? Sí, des que sóc aquí tot fa una altra olor, no trobeu? Allà, allà. Respira fondo, germana! Oh! Pobreta, ella ha perdut la pràctica. Això del glamour ja se sap. Si no es practica, una llàstima. Què, vols que pugi? Vull que callis, pesadilla! Filla. Feia tant de temps. Ja està, no? Ja hem fet la mumarota i ja ens podem comportar com persones normals. Què és aquesta pudor? No, com una bafarada. Una bafarada grossos i talossos i de tots tres. No en farem un de sencer. Et, Tinet, t'has posat el corbatí que t'he deixat damunt del llit? T'està molt bé. Tu també. La veritat és que tu també. Sí, sí, m'ha quedat bé, eh? Que m'ha quedat bé. D'aquí li tiba una mica, però és que ella sempre està carregadeta. Vols fer un favor? Què, hi ha regals? Home, encara no. Però com que no? Com que no? Però que no hi ha regals. Un ocellet m'ha dit que aquest matí un ocellot li ha fet una promesa a una cadernera. El Fox! Sí! El Fox! Però filla, però... Però si estic fet un saldo. Va, Victòria, que l'avi no està perquè el meregis. Una mica micona. Dos passos i prou. Va. Vinga. Algú pot fer veure, encara que sigui un segon, que quan parlo se m'escolta? Què ha passat abans, Joan? I ara ens en recordem? Molt bé. La mare té raó, ja ballarem un altre dia més endavant. Més endavant, tot ho farem més endavant. Tinet. Va, posa el disco, noia, no serà... Que m'agafi ballant, Núria, fa massa que m'espero assegut. Si m'ha de caure una mica al cap, doncs que m'agafi ballant. Collons! Que sí! Ai, que mala sort! Això és una...
Ballar. Aquesta era el terremoto de la criolla. Ja. Quan se li esborri aquesta cara de mostela que li ha quedat, demana-li que et balli un tango. Tango, Núria? No ho hauria dit mai de tu. Era la més descarada de totes. I amb diferència. A veure. Anàveu a la criolla. Nosaltres, allà on hi hagués un tuguri amb bona música i corretades de bici. I tu? On ho has après a fer tot això? Al barri xino també hi tenim un foli verger. Si vols ser cap a la terra, tinc contactació. Tinc el maluc estret, però... No, i et falta xica. Llàstima. No, sempre et quedarà la bodega bohèmia. Ah, sí, allà hi ha badets de totes les vides. Avi? Pel que he sentit a dir, Senyor Vila. La nit és jove. Em concedirà un altre ball. M'ho diu a mi? Aquí si no. Ah, no sé. Té per triar i remenar? Des que ha baixat l'escala que no puc mirar enlloc més. Vaja, això és que deu haver fet un mal gesto. Ve sovint. El ball? El ball? Doncs miri, no. No massa, no giri. No, està ple de marxistes i de... Ai, paparres. No, jo sóc un home de la terra, descendent del timbaler del Bruc. Sisplau, digui'm que ballarà amb mi una última vegada, encara que el món s'esquerdi als nostres peus. Ai, miri, timbaler. Aquesta dona que ara li parla és una dona casada i honrada. O sigui que serà millor que busqui un altre lloc on amarrar la barca. I ara, si em dispensa i em torna la mà, faré els possibles per comportar-me com una dama i no deixar-li els 5 dits marcats a la cara. Nadina! Quina dona! Per molt de... Què és? Hi ha pastís o no hi ha pastís? Pastís de patata. Primer tasta'l i després ja em diràs de què li trobes gust. A veure... I has posat nota fi, eh? Qui és la cuinera? Tu. Doncs enxanta-la, Mui. Per què no sortim al jardí i ens el mengem a la fresca? Estupendo. Sí, i ens feu la segona part del vodevi. Això. Com continua? Ella s'ho repensa. Accepta ballar amb ell i li diu que la vida són 2 dies. No. No. Ella n'està molt convençuda del que li ha dit. No tindrem fred. Una estoneta i prou. D'aquí pocs dies ja serà primavera. Si Déu vol. Au, vai, sí, refresca, tornem a entrar. Tinet, porta una flaçada per l'avi. No, no cal, Tinet, no cal. Ja hi vaig, jo. Ja està. No, Victòria. Vinga, va. Nena, què passa? Quan baixis, agafa un ganivet de la cuina, d'acord? Ai, espina. Està bé.
vingut. El Tinet estarà. Bona nit. Què et passa, Ramon? Fas molt mala cara. Què feu, Esteu? Què celebreu? Esteu tots al jardí. Esteu tots al jardí. Esteu tots al jardí. Ramon, què tens? Si estàs tremolant, què ha passat? Què passa, Ramon? S'ha quedat sol uns minuts. Sí? Els meus pares han sortit de l'hospital per comprar-li tremusos. Li agraden amb bogeria. El teu germà? S'ha llançat del tabaix de la finestra. No està sola. I és tothom. Ja. Són al jardí. Sí, ho sé. Vaig a avisar-los. No vull que hi vagis. No us vull estroncar la festa un altre cop. Vinc amb tu. No, sí, on? A casa teva? A casa meva? Veniu aquí. Victòria. Anem a buscar els teus pares i veniu aquí, Victòria, a lloc de sobres. He d'enterrar el meu germà. Em sap tant de greu. Nena, que no portes el ganivet? Ja va! No els vols veure, oi? No. Doncs... No. Mina. No. Mina, anem a la cuina. Anem a la cuina. Mina amb mi. Mina amb mi. Victòria! Ai, Victòria! Sí. Per què feies tanta estona? No res, que li estic preparant una cosa pel Tinet. Segur? Nenes, va, que dormim! Aneu tallant el pastís i guardeu-me'n un tros. Ara surto, eh? Va, surto de seguida. Però què li passa? No, diu que està preparant una sorpresa pel seu germà. Ah! Jo li he portat un rellotge. Un Cartier. Ah? I els duaners? L'he dut amagat. I no em preguntis on. Carai, com te'ls gastes. I què no faria pels meus patufets? Repeteixo. Què no faria pels meus patufets? Sortim a prendre l'aire, que no tinc ganes de gresca. Com estàs? Encara no ho sé. Davant la gent fas una cara, però quan ens quedem soles no goses ni mirar-me els ulls. I bé? De debò et penses que m'he tornat imbècil del tot? Jo no penso, estimada, faig. D'un temps ençà faig el que toca quan toca o quan em toquen allò que no sona. No sóc ni la meitat d'orgullosa que tu. Et demano perdó. Ho veus? I no em cauen els anells. No portes cap. Ai, em sap greu, t'ho he de dir cantant. Però ara sóc aquí, he tornat ara, precisament ara. D'això, al meu país, se'n diu tenir coratge. Ni el coneixes ni l'has tingut mai. Nuri! Què? Què esperes, una reverència? Abraça'm una mica, mala bèstia. No saps com t'he trobat a faltar. Vés-te'n tan aviat com puguis, Lena. Ja has vist que aquí plou amb bigues de ferro cada dos per tres. Veniu amb mi. Veniu tots amb mi. Calla. Calla, que encara hauràs vingut a salvar-nos. Això és horrorós, Núria. Aquí no s'hi pot estar, que no ho veus. Veniu a França. Ah, França? Mira, digui-li al pintor. No, t'ho dic a tu. No, el tens encaterinat? Ai, Núria! Qui sap, potser per una femella seria capaç d'estripar els ideals. Ja ho he vist. No t'ha fet gaire gràcia que em fes la viu-viu. Ell a tu? Perdona, reina, però m'ha semblat entendre que entre tu i ell no hi havia res. Mira, aquesta casa la va aixecar el meu home. Aquí han nascut els meus dos fills i jo mantindré aquesta casa dreta mentre em quedi sang a les venes. Molt bonic. És molt bonic tot això que expliques. Però tens dos fills. Dos fills que no tenen la culpa de tenir una mare tan... Què? Veniu a França, Nuri. Tinc amics. Conec un munt de gent. No us faltarà de res. Ells podran estudiar i fer la seva vida. Això se'n va a la merda, que no ho veus? Ara? Ara m'ho demanes? Quants anys tenim, la neta? Massa. I no despistis, no estàvem parlant d'això. Doncs mira, jo en tinc quatre menys que tu. I saps per què?
Doncs perquè des que te'n vas anar, aquí el temps ha passat a un altre ritme, com si tot s'hagués aturat. Aquesta guerra no s'acabarà mai. No hi ha res que duri per sempre. O s'acabarà la guerra o ens acabarem nosaltres. Però per què ets tan tossuda? Jo no me'n volia anar. I tant que te'n volies anar. Molt bé, i què volies que fes? N'estava farta de fer sempre els mateixos papers. Tenia aspiracions, sí, quin mal hi ha. Que tu no te'n vas anar. Tu et vas escapar. I hauré de purgar tota la vida. Ho veus? Arribes tu i a mi ja no em tenen per res. Jo agafaria tot el teu charm, te'l faríem passar i em quedaria veient com t'ennuegues. Oh! Com sempre! Com sempre què? Com sempre! Tu buscant-me de reull per maleir-me. Saps què? Què? En aquests 4 anys els teus fillols s'han fet més grans que tu. Sí, dona, sí, jo m'hauria d'haver quedat. Fotre'm de fàstic i passar-me estampades. Mira, te'n recordes de quan sortíem de les assemblees i ens n'anàvem al club d'esports? Club femení, una colla de bledes amb banyador. Tu per què corries? Jo pel cul, i encara hi corro. Què et penses? Que els espectadors et miren només la cara? No, reina, no, t'ho miren tot. I si tens el cul com la campana de la Seu, estàs acabada. Doncs jo no, mistinguet. Jo corria per Catalunya. I representa que sóc jo l'excessiva. No, representa que unes corrien per ètica i d'altres per... Per estètica, sí, i què? Ensenyada, oi, però descreguda. C'est toi, ma belle. Ara vés-te'n. Ah, sí? Ja està? Ja ho tens tot dit? Et penses que ets l'única víctima d'aquesta pel·lícula? Et vas quedar perquè vas voler. Si tots haguéssim fet com tu, qui mantindria el foc encès? Molt bé, molt bé. Sereu vosaltres els resistents, els que pujareu als altars. Però tu què t'has cregut, eh? Que pots venir aquí quan et surti dels nassos a dir-nos que si això, que si allò... Que si tomba, que si gira... Però què et penses? Que això que se senten són focs artificials que ha muntat un senyor molt simpàtic perquè sabia que venies? Ara, va, digue'm el que vulguis, digue'm el nom del porc. Descarrega, si tu quedes a dins se't farà dolent. És que et falta cervell per poder ni tan sols imaginar tot el que ha hagut de passar. I jo què? Però com ets capaç, de nena? De què? De què? Vols que t'ho digui? Vols que et digui de què he estat capaç? Vols que et digui què he estat capaç de fer per no podrir-me de tristesa i de misèria? Però tu què et penses? Que quan surts al món t'esperen amb candeletes i xampany fresquet? No! No, reina, no! He hagut d'empassar molta fel. Molta! La meva i la d'uns quants altres. Quan ets tan lluny de tot, els dies i les nits s'ajunten i les hores no passen mai. I un dia et lleves desesperada i et trobes fent la bossa pensant que val més morir de fam que d'enyorament. I tornaries. I és clar que tornaries. Però per què, Nuri? Si aquí no hi ha res a fer, encara no te n'has adonat. No, ho teníem gairebé tot fet. Gairebé. Gairebé. Però aquest país... Aquest país... Que país és blau, Masenge! No! Ai, no, per favor, qui ho deia, això? Qui ho deia, això? Aquell, home, aquell aprenent de Bakunin que t'anava al darrere. Oh, per favor, com es deia aquest home? Ai, com es deia? El Caselles, Caselles! Gregori, Caselles! Ai, anava tan brut, quin fàstic, eh? Jo el trobava guapo, a mi m'agradava. Sí, en Martí ho era més. Sí. Si en això estem d'acord,
Sempre hi hem estat. Sí, però es va casar amb tu. Sí. Amb tu i amb la pàtria. Au, va, sortim amb tu i amb la fàbrica. Amb tu i amb la mare dels seus fills. Tu també vas triar, Nuri, com jo. I si m'hagués quedat aquí, jo ara no tindria res. Va, vine. Veniu amb mi, Nuri, vine. Si hagués volgut, t'hauria vingut a buscar. Encara que fossis el forat més fosc de la terra, si jo hagués volgut, Lena, hauria mogut totes les trones perquè algú vingués a dir-te que aquí estàvem esgarrapant les parets. Si jo hagués volgut, hauria sortit darrere teu i no t'hauria deixat fer ni un pas. Estúpida, consentida. I per què no ho vas fer, Nuri? Per què no ho vas fer? Te n'adones, no? Ho veus? Que fóssim inseparables. No vol dir que fóssim iguals. Ah, no, això ho tinc claríssim. Tu quan vas veure que pintaven bastos vas dir mucus bombi, no, eh? No, no. Vas dir que mai més posaria el coll sota cap bandera. Però anys enrere li havies posat l'en... Sí, sota la mateixa bandera que duien els homes que van entrar a la fàbrica i van calar-hi foc amb el teu home a dins. Nuri! No em diguis Nuri! Dit així sona molt cru. Però entre tots, Núria, el teu home el van matar entre tots. Me'n vaig a celebrar l'aniversari del meu fill. Sí. Sí, vés-hi. Vés-hi, perquè potser serà l'últim. Però tu què t'has cregut? Què cony t'has cregut, tu? Eh? Quan el van matar, em vaig jurar que mai més trepitjaria aquest país de merda, ple de gent ressentida i sense cervell. I he pensat en vosaltres cada dia, Nuri, cada dia. I ara vull que m'insultis, que m'esgarrapis, que pugis a fer la maleta i que vinguis amb mi perquè aquí ja no s'hi pot viure. Esclar que m'ho creia. Em vaig fer gran, creient que estàvem salvant-nos d'alguna cosa i que valia la pena lluitar i córrer i lluitar i seguir corrent. Per què? Per què, Nuri? Per veure que tots plegats som una colla de caníbals? No! El món fora d'aquí és ple de vida i ple de gent llesta i civilitzada. Escup tota la ràbia i tota l'enveja que em tens, que t'estan podrint les entranyes, que no ho veus. I fugim d'aquí. Sóc on he de ser. Saps què penso? Que en el fons tots tenim el que ens mereixem. Persones i països. Deixa'm. No, ballaràs amb mi. Deixa'm. No, ballaràs amb mi. Deixa'm! Noble potrillo que justo en la raya afloja al llegar y que al regresar parece decir Nuria, por favor. Nuria, por favor, Nuria. No me falses el chavo. Por una cabeza me tejón de un día de aquella coqueta y sueña mujer que al corazón riendo del amor que está mintiendo quema en una hoguera todo mi querer. Por una cabeza, todas las locuras, tu boca que besa, borra la tristeza,
calma la amargura. Parlant tan tranquils i de cop ha callat i s'ha quedat com adormit. Ramon, ets aquí? Què passa? No, no passa res. S'ha marejat una mica. Ara s'estirarà al llit i tot estarà molt bé. Tranquil·la, tranquil·la, Victòria, que no passa res. Avi! Estic bé, filla, estic bé. Ramon, estigues per ella. Puja, Elena. Va, que ja estem, avi. Ja està, ja està. Ja està. No l'hauria d'haver fet ballar. Heu ballat. Abans que arribessis. Vaja, no perdeu l'ànim. Aquest matí li he fet prometre que al vespre ballaria amb mi i ara el jardí potser fa fred i... Així que heu estat ballant. Ha caigut? O l'ha llançat. El vidre s'ha trencat i l'eix s'ha fet malbé. Em sap greu. Victòria. Victòria, els homes de la seva generació són d'una altra raça. Sí, potser sí. Clar. Era el teu pare, oi? Era el teu pare que sempre deia que la sang dels de Can Vila era tan antiga com les crestes del Canigó. No es morirà, oi que no? No. No, és clar que no, no. Però sí, és molt valent, pensa... Pensa en el dia que van matar el seu fill, quan ell va saber que era dins del despatx, i va entrar, tot i les flames, i va provar de treure'l. Va, dona, no serà res, ja ho veuràs. No serà res. Cansament. Només cansament. L'Helena pot ser esgotadora, no? Jo suposo que si no hi estàs acostumat pot acabar-te l'energia, no? L'energia i la paciència. Ramon, ella no sabia que... No, tampoc sabia que fa... 2 anys que estem en guerra, Victòria, que ens estem matant els uns als altres. Tampoc ho sabia, no? Pobre innocent. Jo, de veritat, no sé per què et preocupes. No ho sé. Si saps que no et passarà res, si tu saps que sota...
Aquest sostre mai no passa res. Què dius? Fixa't, ni tan sols. I cauen les bombes, passen de llarg. Per què ho dius, això? Perquè tens una mare, Victòria, que val un imperi. Que deu costar que els avions passin vorejant casa teva. Sí, que els milicians només et prenguin res, quatre llibres, un parell de quadres, el cotxe, les perles de la iaia... Ramon! Jo suposo que el més car de tot deu ser evitar que s'emportin el teu fill al front, sí, definitivament això deu ser el més car de tot. Però què dius? Tu m'estimes. M'ho has de preguntar? Sí, i també t'he de preguntar què estaries disposada a fer per mi, Victòria. El mateix que fa la teva mare per mantenir-vos dins d'aquesta bombolla. Vull saber quina mena de dona ets. De debò, vull saber-ho, vull saber. A qui retires? No sé de què parles. Pregunta-ho als oficials de la Junta de Defensa. De debò, si vols sortir de dubtes, vés i pregunta'ls-ho, però no demanis per la Núria allà. Allà crec que la coneixen com la viuda del fabricant per darrere i per davant. Victòria. Victòria. Com està? No gaire bé, però m'ha demanat que vol sentir el piano. Toques el piano per l'avi, sisplau? És així com va començar tot, no, Victòria? A bufetades com Caín i Abel. Tots som fills de Déu, però moltes vegades penso que està clar que uns ho som més que els altres. I qui vol passar al davant, qui vol endur-se en el tall més gros, sempre deixa un rec de sang rere les seves passes. A tu no t'ho sembla? A mi em sembla que estem tots molt tristos i que tot és un desastre. Doncs jo crec que sí, jo n'estic convençut. Del desastre? A nosaltres ja fa temps que ens han expulsat del paradís. No ens hi veiem. És com si després d'un gran incendi, devastador, només quedés fum. Fum per tot. I enmig d'aquest fum, ni tu ni jo ens hi veiem, Victòria. Com tothom. T'estimo. Jo també. Jo també. Jo també. Silenci. Silenci. Jo només demano una mica de silenci per poder posar la ment en blanc i oblidar-me de tot. Silenci. Silenci. Silenci! No. Victòria, la mare diu que pugis. No. L'avi m'ha demanat que li escrigui un altre capítol, un últim capítol. Diu que sempre ens queden coses al pap. S'està morint.
que no te'n vols acomiadar? M'ho podies haver dit que no t'agradava el regal, Tinet. Però què és això? No, no res. Sang! No res. Però què t'ha passat a les mans, Victòria? No res. Què ha passat? Ja està, no res. Com que rebres, no, si m'has tacat de sang, Ramon? No res, Tinet, no res. No res. Mama! No res. Mama! Ja està. Mama! Però què passa aquí, Ramon? Què fa, Ramon? Deixa'l anar! Ramon! I on aniràs si deixem que se'n vagi, Simó? Digue'm, petit, on aniràs? Aniràs amb els ponts? O aniràs amb els dolents? No us el tornaran viu. Calma, Ramon. Vosaltres mirareu per totes bandes, però no us el tornaran viu. Deixa'l anar, Ramon. Què val la seva vida? Què cony val la vida de tots nosaltres? Calma, Ramon. Escolta, Ramon. Escolta'm, tu. És ara que hauríeu d'estar ballant. Balleu? Balleu? No! Avisarem el xofer que t'ha dut aquest matí. Tu els acompanyaràs, Nati. Nati, baixa i embolica les mans a la nena i tu i jo posarem quatre coses a les maletes. Sí. Marxareu aquesta mateixa nit. Però... Entesos? Veniu amb mi, tia. Núria, no et pots quedar aquí sola. Tu els acompanyaràs, entesos? No et pots quedar aquí. No t'he demanat mai res, pintor. Això m'ho faràs, entesos? Però, filla... Però no, ja està, Nati, ja està. Te'n tornes al poble. Aquí no hi ha res a fer. Tu vens amb nosaltres, Núria. Sí, no, encara no. No puc deixar el senyor Vila tot sol. No, jo no me'n vaig. Tinet, fill. Que no, mama, que jo no et deixaré sola. Mira, ara manes tu, eh? Ara ja manes tu i farem el que tu diguis, però si ens quedem tots aquí és molt probable que a la curta o a la llarga no quedi ningú per explicar aquesta història. Però jo no vull que et quedis aquí, mama. He d'enterrar l'avi, Tinet. Vaig enterrar el pare i ara he d'enterrar l'avi i no vull haver d'enterrar ningú més. T'esperarem. Esclar que sí. Esclar que sí, petit. Esclar que sí. Oh, va, corre per la bossa. Núria, el faré fins a la frontera i vindré a buscar-te. Té talent, Helena. El veus amb aquest posat barrim, barram, però és un home sensible i és un bon pintor. A veure si li trobes molta clientela. No, Núria, he dit que tornaré. Sí, tornaràs. A buscar què, Simó? Eh? Més runa? Mai no havia tingut tanta por. Jo encara sóc aquí. No puc, no vull deixar el senyor Vila tot sol. Comencem a fugir, Núria, per favor! Som-hi, vinga, Núria! Som-hi!
Què hi fas, aquí? Són tots al refugi amb el pintor. Ets boja! I tu més! Vine, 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 Manuel! Vine aquí! Fills de puta! Això és casa meva! Això és casa meva! I mentre jo sigui aquí, això serà sempre a la meva veu, entès? I ningú, ningú té dret a fer-me fora, ningú! I esclar que no. Vés-te'n! No. Vés-te'n, burra! No vull! Per què no? Perquè no vull anar! Que te'n vagis, tòpia! Per què no te'n vas, Lena? Digues, per què no te'n vas? Perquè tu ets casa meva, burra! Tu ets casa meva!